nostra gent parla de certes coses relacionades amb la quàntica, jo me veia que tenia dues possibilitats. Una, fer com ells i dir, quan diuen no sé què, doncs no és així perquè diguem tal. Jo vaig pensar, és que si ho faig d'aquesta manera, m'estic ficant al mateix nivell que els que vaig a combatre. I el que jo penso és que si estem afirmant certes coses en física, és perquè n'hi ha un fonament que es pot intentar explicar millor o pitjor. I per això havia decidit de fer aquesta preparació. El que sí que sé és que, després d'haver sentit el que heu sentit, estic segur que ja sabeu més física quàntica que molts dels que fan propaganda de la curació quàntica i de totes aquestes coses. No sé fins a quin punt estaríeu en condicions de discutir de coses de quàntica, però per si de cas, jo recomano aquest llibre, que va aparèixer, ara no sé si era enguany o l'any passat, no recordo. La realitat quàntica parla d'aquestes coses i de moltes més. Que, clar, jo així no venia a fer un curs de física quàntica, sinó de derives místiques de la física quàntica. El que passa és que he considerat que feia falta passar per on hem passat. I ara, a partir d'ara, en aquesta segona part, el que vaig a fer és, primer, he de criticar el llibre de Capra, i això ho farem, però espero que en les coses que he estat intentant explicar-vos abans, vosaltres mateixa us adoneu on se li pot ficar el dit a l'ull, per dir-ho així. I no solament Capra, sinó després continuaré amb derivats místics o derivats de la mística quàntica, no sé com dir-ho. El que jo penso és que a partir d'ara, en aquesta segona part, el més interessant és que m'interrompiu en el moment que siga per fer qualsevol comentari. Jo el que vaig a fer és simplement mostrar-vos així coses, frases que han anat traguent d'ací d'allà, algunes donaré algun detall més, altres, qualsevol de vosaltres podrà fer el comentari que vulgui. Així és que comencem. Ahir, primer, del llibre de Capra, trac una sèrie de frases. Naturalment, la selecció és una selecció esbiaixada. Algú podrà dir, és que no és molt objectiva, tal. Bueno, desafia qualsevol de vosaltres a llegir-se el llibre d'una tacada. És una cosa així, és realment dur. Jo més d'una vegada dia, mira, per què era Isabel que si no jo li ho llança al cap. És a dir, però bé. Però ell diu una cosa, però dit això, vull també fer un aclariment. Jo en principi, jo me considero que soc prou obert i estic disposat a acceptar qualsevol idea per discrepant que siga. L'única cosa que demana és que tot això es justifique d'una manera, fins a un cert punt, sense necessitat que em pugui convencer a mi, però fins a arribar a algun punt, això té una certa coherència, encara que jo pense que estic molt lluny d'aquesta coherència. I això és el que jo no he trobat en aquest llibre, ni en les altres coses que ara us ensenyaré. Comença a dir, en algun moment, el coneixement es divideix en dos tipus, racional i intuïtius, associats tradicionalment amb la ciència i la religió. Bé, jo, coneixement intuïtiu associat a la religió, això penso que és una opinió seva, n'hi ha coneixement intuïtiu que es pot associar a altres coses més. Però, mireu què diu així, els budistes parlen de coneixement relatiu i absolut respectivament. El coneixement racional és relatiu perquè es basa en discriminar, dividir, comparar, mesurar i categoritzar. I la mística, el que pretén és assolir una experiència directa de la realitat que transcendeix no solament el pensament intel·lectual, sinó també la percepció sensorial. Això se pot aplicar a budisme, a Santa Teresa de Jesús o a qualsevol altre místic. El que tracta és de comprendre quina és la realitat que n'hi ha anant més enllà de la realitat i tot això a base de tancar els ulls i reflexionar, o pensar, meditar. Bé, jo personalment crec que això no és una manera d'assolir un coneixement verificable del món extern. Això, en el millor dels casos, és un coneixement que pot servir a un, personalment. No dic que sigui una cosa a evitar, que cada un
tria el camí que vulga, i jo també medite, però jo no faig afirmacions d'aquestes. Ara, anem a entrar ja en coses que tenen que veure a la quàntica. Diu, la mística oriental insisteix repetidament que la realitat última no pot ser mai objecte de raonament o coneixement demostrable. Diu, bueno, en aquest cas, al meu parer, tot aquest coneixement és molt subjectiu i això vol dir que el que valga un no valrà per a un altre. Pues, ja, per a mi això perd el seu interès, si és una cosa així. I a més hi ha una altra cosa que diu, no pot expressar-se mai adequadament en paraules. Per què? Perquè està més enllà dels dominis dels sentits i de l'intel·lecte a partir dels quals es deriven els nostres mots i conceptes. I ara fa, o posa així, dos cites que fa un d'un budista, anava a dir un pensador budista, però això és un oxímoron, no? I d'un físic, que fa referència a això. Un que diu Suzuki, que a més de ser el nom d'un fabricant de motos, d'instruments musicals i de més, per lo vist és un nom prou estès al Japó i també n'hi ha un budista que és així, i diu que la contradicció tan misteriosa entre el mode ordinari de pensar prové del fet que hem d'utilitzar el llenguatge per tal de comunicar la nostra experiència interior. I d'ahir parla de que un místic no pot comunicar fàcilment la seva experiència mística perquè no té paraules. Heisenberg, això ho fica en paral·lel, el Capra, fica aquesta frase de Heisenberg. Els problemes del llenguatge així són realment seriosos. Volem parlar d'alguna manera sobre l'estructura dels àtoms, però no podem parlar dels àtoms en llenguatge ordinari. I això ho fica, diguem, veieu com és el mateix? No, Heisenberg no sé exactament en quin context ho estava dient, però imagina que estava parlant de coses com l'òrbita dels electrons al voltant d'un àtom. Ell venia a dir, no n'hi ha una òrbita perquè X no està ben definit, P no està ben definit, per tant no podem parlar d'aixes coses. És com si diguérem el que estava contant-vos al principi. Això d'ona i partícula, què és? Doncs no ho sé. És una altra cosa. Podem utilitzar com a paraula, és un quantó, que això n'hi ha alguns, era el Mario Bunge qui va proposar-ho i no ha tingut èxit, però podríem utilitzar-ho. Aquesta és la paraula. Però això no és el mateix que està dient un altre. Això està dient que tenim un llenguatge del món macroscòpic i aquest llenguatge només serveix ahir. He d'inventar-me una altra paraula i ja està fet. Però això no vol dir que això de que no podem utilitzar-lo en paraules i per això és el mateix i per això la mística i la quàntica tenen aquest punt en comú. És com, no sé, com si jo diguera no tinc paraules per dir el que m'ha agradat allò. I arribar al Capra i dir, veus, tu eres un místic. Dic, no, no, això no té res que veure. Ha coincidit en que no tinc paraules, però no té res que veure una cosa amb altra. Sí? Que no podem definir les paraules, sí que hi ha, sí que se puede definir com matemàtica. Sí, sí. Hi ha altra gran diferència. Sí. La primera no hi ha forma de definir-lo ni com paraules, ni com matemàtica, ni com ninguna altra forma. Però espera que, ahí està la resposta. Capra era, bueno, Capra era físic de formació i ell, jo he intentat averiguar coses, de fet, va estar treballant durant potser 7 anys, era en teoria de partícules elementals. No va publicar molts articles, jo he detectat en el SCI, que això sí que serveix, que va publicar alguna cosa així com 11 articles, en 12 cites, ja per comptar-ho tot, ell a soles, no tenia molt de tracte, he seguit la pista, sé que ell estava es va formar als Estats Units, no sé on. Va estar en Itàlia, va estar una temporada a Londres i va tornar a Califòrnia i ja s'ho va deixar. I ara després ensenyaré un d'aixòs articles de què dia. Bé, entonces ell, bueno, vull dir, coneixia alguna cosa, però al meu parer ell va ignorar tot el coneixement que raonablement es pot demanar a un físic quan parla de certes coses, perquè va voler parlar d'altres. Per exemple, ell diu, aquests dos tipus de coneixement apareixen simultàniament en la ciència i en la mística. Per exemple,
Els científics troben les seues idees mentre es relaxen. Pues sí, no. Els deberes, que n'hi ha vegades, i això qualsevol físic en actiu ho sap, o científic, perquè ja no solament són els físics, pues de vegades ho està cavil·lant en un cert problema, està prenent un cafè amb altres col·legues, parlant, i ahir parlant, pegant voltes, pues sí, te venen idees. Una intuïció pot ser, algú fa un suggeriment i ell va provar-ho, altres vegades, a força de pegar-li voltes a una idea, pues dir, ah, i si seria això, bueno, jo per la nit es desperta i tot obsessionat, ja, eureka, ja ho tinc. Bueno, pues això com l'Arquímedes, no? Que era l'exemple. Bé, però això no és evident. Ara, ell sí que diu, aquestes idees intuïtives s'han de fer en un llenguatge matemàtic. Ara, el que és curiós és el que ve després, que diu, els corrents místics també tenen un cert grau de racionalitat, però això depèn de l'escola. I teniu ahí, els Vedanta o els Mahayamika són escoles molt intel·lectuals. Un parèntesi així. N'hi ha físics que s'han interessat per totes aquestes filosofies i un d'ells era Schrödinger. Schrödinger va descobrir la filosofia dels Vedanta i ell llegia molt d'aquestes coses, però a Schrödinger mai no se li va acudir el posar una cosa en relació amb l'altra, perquè per ell eren dues coses completament diferents. Schrödinger estava preocupat per un problema general, que és la ment i la matèria, l'espèrit i la matèria, com vulgueu dir. I això és un problema que ell era conscient, un problema que diguem metafísic o filosòfic, i ell volia buscar això. Ell sempre que podia treia tot el seu coneixement de la física per explorar noves coses, però a ell no se li va ocorrir mai, perquè bueno, pensava que una cosa no tenia res que veure amb l'altra. I ara continua l'altre extrem, el taoisme ha desconfiat sempre de la raó i de la lògica. Això no és nou, això si penseu en la filosofia grega, ja teniu ahí, no sé, Aristòtil o els presocràtics que tractaven d'ordenar, i a Parmènides que li diuen el fosc, perquè era el que feia aforismes així generals i no tractava de no explicar res, sinó simplement dir, ahir tu t'has equivocat. Això era el que deia, no te pots banyar dos vegades al mateix riu. Diu, bueno, doncs pensa, vale, sí, pot ser, però de què parlem? Sempre n'hi ha eixa cosa. I ara, així ve la paraula, ja clau. Diu, el Zen està molt orgullós de ser un corrent sense paraules, ja tenim-lo d'abans, hi ha coses que no se poden dir en paraules, sense explicacions, sense instruccions, sense coneixement. I pues, jo mirava aixes coses i deia, pues malament, perquè entonces jo què faig ahir en totes aquestes coses? Clar, si ahir me diuen, fes una experiència de meditació que això te farà bé, això no fa falta que me diguin que sent. Això jo ho he fet, ja ho vaig descobrir fa molt de temps, que n'hi ha vegades que ho es para, es pensa, relaxa, pensa i després, no sé, resol. N'hi ha alguns problemes que se resolen automàticament, quan un està així molt nerviós. I ara, ahir diu que la paraula que designa el temple Zen és koan, i això significa observació. Ara veurem com la paraula observació apareix diverses vegades. Diu, els físics també fan observacions, però fan observacions amb experiments, equips molt costosos, penseu en l'LHC, el gran accelerador que està al cel. I els místics fan observacions però més barates, clar, perquè l'única cosa, no tenen equip, estan a soles i és simplement el pensar en ells. Diu, bueno, doncs, així vos fique ara, he seleccionat això, on ell tracta de posar en evidència un aspecte de la física amb aquest aspecte del budisme. I allí deia, simetries de quarts, un nou koan, koan era observació, ho recordo. Llavors ell fa ahir, en aquest capítol, fa una cosa, a veure, el budisme el que fa en una de les coses és que utilitza això, els trigrames. Trigrames o hexagrames o nonagrames, etcètera, són unitats de tres línies. Si tres línies són com si fos morse, una línia llarga i dues línies curtes, i les agrupa. Entonces, amb tres tenim dos elevat a tres, vuit possibilitats. Aixes són les vuit possibilitats que n'hi ha així. I per als xinesos diu, pues mira, tres ratlles llargues, l'estiu. Per què? No ho sé.
tres curtes, o al revés, tres dobles curtes, l'hivern. Això, la tardor, primavera, i per ahir, pues, no sé, el nord-est, el sud-oest, etc. I llavors diu, és que això de 8 combinacions, per cert, ahir n'hi ha també una altra cosa, se fan combinacions de 6, i en aquest cas apareixen 64, se fan combinacions de 9 i apareixen, etc. I tot això s'utilitza certes escoles, per dir-ho tot, com a una manera de predicció. Una predicció de què? No, home, és que l'estrès, això significa, no sé què pot significar, la valentia. Però per què la valentia? Pues perquè és així. És com en les cartes del tarot o en les cartes que te diuen és que hi ha aparegut pues, la sota de bastos i la sota de bastos vol dir que te donaran canya. Però per què? I per què la sota de bastos i no les de bastos? Perquè la vida és així, xiquet, i ja s'ha acabat. I a partir d'ahí te fan prediccions. Bueno, pues, coses així, sense cap justificació, a poc que pense hauria de desconfiar, però les coses no són sempre com a un li semblen que són. I això està en relació amb, per exemple, aquesta classificació de partícules. Això es diu l'octet de mesons. Ahí n'hi ha dos caons, ahí n'hi ha tres pions, ahí així no es veu, ací n'hi ha els anticaons i ahí n'hi ha una partícula eixa que és la eta. I això, en un cert moment, als anys, a finals dels 60, pues, Gell-Mann, un físic, Murray Gell-Mann, va tindre la idea de dir, vaig a fer aquesta classificació, i quina classificació? Diu, mira, en l'eix vertical jo vaig a ficar el valor de l'isospí, una magnitud que s'associa a cada una d'aquestes partícules. I a l'eix horitzontal vaig a ficar l'hipercàrrega, una altra magnitud, poc importa el que siga. És com si diguera carga elèctrica i massa. Bueno, pues, les partícules elementals tenen altres propietats que els físics els han donat una sèrie de noms. També estan els quarks, que són el bottom, el true, es diria també, el proof, el beauty, afortunadament aquests noms ja s'han canviat i aleshores deixa simplement una inicial. I aleshores el que diu este és, home, això n'hi ha una analogia profunda entre aquestes dues coses. Clar, l'home Capra no era tonto i per això sap que sí, és un octàgon i això és, encara que es diga un octet, això és un hexàgon. Es diu octet perquè hi n'hi ha 8, s'han ficat 1 en cada un dels vèrtexs i 2 al centre i això fan 8. Per cert, Gell-Mann parlava, perquè Gell-Mann és un home que sempre ha presumit de ser molt sabut i de llegir moltíssimes coses. Ell era conscient o coneixedor de les filosofies orientals i per això ell va escriure un llibre per explicar aquestes coses que deia la via òctuple. I la via òctuple era justament aquesta. Llavors ell, volem fer un joc, ell és qui va inventar la paraula quark. I la paraula quark la va traure pues, d'una novel·la del Ulisses, pensa que era del Joyce, que bueno, és una novel·la dura de llegir, i va aparèixer per allí en un moment la paraula quark. Quark és una paraula que significa el formatge fresc en alemà. Doncs és un quark que és un formatge fresc, no? Un petit suís, això podria ser un quark. Però quan va dir petit suís, va dir quark perquè ho va trobar en Joyce i pensava que això pues, quedava bé. Cal dir que Gell-Mann ha sigut sempre molt pedant i sempre li han agradat aquestes coses. Bueno, doncs este diu, el punt fonamental no és aquesta similitud accidental, sinó el fet que tant la física moderna com l'antic pensament xinès consideren el canvi i la transformació com l'aspecte primari de la naturalesa i veuen com a secundàries les estructures i les simetries generades pel canvi. Dic, no, ahí no puc estar d'acord. No sé pel que fa a l'antic pensament xinès, però sí pel que fa a la física. Quan es va arribar a aquesta classificació, això era una simetria que es va pensar, quines simetries més profundes n'hi ha que m'expliquen això? Una classificació en octets, en decuplets, per mesons, per barions, etc. I llavors va pensar en una estructura de grups, una cosa matemàtica. Llavors deia, home, ahí és que tinc la simetria SU3 i ara és la SU3 per SU2. Això són noms d'uns objectes matemàtics que es diuen grups. I això és una simetria.
Aleshores, no és de veres això de que siguin secundàries les estructures. Però per què ho dia este? Deia perquè a finals dels anys 60 hi havia un problema en les partícules elementals. Perquè cada vegada apareixien més partícules elementals. I com apareixien? Pues per col·lisions de partícules. Es feia col·lisionar un protó i un protó. Com ara es fa en el LHC, es fa un protó i un antiprotó. Es fa col·lisionar i l'energia que entra en joc es pot transformar en massa. Recordeu la fórmula més famosa de la física, E igual a mc2. Pues és això, se transforma i apareixen, si l'energia és suficient, poden aparèixer noves partícules. I això és el que passava. Dius, home, tinc en protons, faig xocs i m'apareixen, pues, no sé, pions, un muntó de pions, altres partícules. Però és que en pions jo també puc, en certes condicions, generar protons i faig col·lisionar els caons en els no sé què i cada vegada més partícules s'anaven descobrint. Però el problema és dir, què fem amb aquestes partícules? Són totes realment elementals i això va ser un problema durant una certa època. I les solucions es van plantejar a finals dels 60 en dos grups. N'hi havia alguns que parlaven del model de bootstrap. A mi m'agradava més, però això he descobert que era poc conegut. Es deia democràcia nuclear, i a mi això em feia molta gràcia, el pensar que en els anys 60, i mireu que si recordeu coses que passaven en els anys 60, encara que no estiguereu en el món en aquell temps, sí que podeu saber, a poc que ja heu llegit, tot això entrava en l'esperit del temps. És quan va aparèixer el moviment hippie, els Beatles, és quan va aparèixer tots els moviments estudiantils en París, en Praga, en Espanya, i tots hi havia tota una ebullició. I clar, això de que jo vaig descobrir després, això de que alguns parlaren de democràcia en el cas de partícules, me va agradar molt, però jo això no ho vaig estudiar, aquest model d'ahir. I el que volia dir és que sí, totes són elementals, totes estan en peu d'igualtat i tot es relaciona amb tot. L'altra alternativa, clar, deixa d'ahir, ningú ha sentit parlar, però sí que heu sentit parlar de l'altra alternativa, dels quarks, que era justament la búsqueda de simetries. I buscant aquestes simetries, la conclusió a la que es va arribar era que tots aquests centenars, actualment milers, de partícules que en els anys 60 s'haurien dit elementals, no són elementals, estan formades per unes estructures més elementals que diguem quarks. I amb això se poden explicar les coses. És com el del sistema periòdic dels elements, que no se sabia molt bé com ordenar fins que Mendeleev va tindre una idea, dir, mireu, jo vaig a fer, de fet, Mendeleev va fer el dibuix del sistema periòdic, el primer, simplement per ajudar els seus estudiants en la seva classe. Si agrupa així segons certes propietats, i a partir d'ahir ja va ser tot el desenvolupament que ja coneguem. Les propietats químiques dels elements se poden explicar en base a aquesta taula periòdica. Se va arribar a una estructura més senzilla que és la que m'explica la complexitat observada. En els quarks és igual. La complexitat de totes aquestes partícules se feia així. Però mireu quina és la postura que va prendre el Capra. Va escriure l'any 74 un article que es deia Bootstrap i budisme. Bootstrap era aquest model. D'ací n'hi ha dues coses. Una que ara comentarem, que era ahir, això és el resum, l'abstract. I l'altra és el fet que estiguera publicat en American Journal of Physics. Això és una revista dedicada a investigació de didàctica en física, d'ensenyament de la física i de consideracions de tipus general en física. Però és interessant observar que, almenys en aquella època, pues, un article que s'inicia de la tendència fora acceptat i fora publicat. Jo pense que això contrarresta l'opinió que se dona moltes vegades en pseudociències de dir, ah, és que l'ortodoxia científica no accepta certes coses. Diu, home, depèn de quines coses són les que vingues a contar. Si és una cosa que està més o menys estructurada i que pot tenir algun interès, com aquest d'ací, un interès purament cultural, diria jo, que era relacionar el bootstrap, un corrent que en aquell moment encara es discutia amb una altra cosa, això es va acceptar i es va publicar. Ara, l'altra cosa.
Así es el resumen. Diu que se argumenta en l'article que el contrast que n'hi ha entre fonamentalistes, fonamentalistes vol dir de física, constituents, no és el terme que s'accepta actualment de fonamentalista taliban, no? Pues, el contrast que n'hi ha entre fonamentalistes i partidaris del bootstrap en la física i altres energies reflexa el contrast entre la filosofia occidental i oriental. Diu que molts físics resisteixen a acceptar el model de bootstrap perquè el pensament fonamentalista està íntimament connectat amb el seu com es diu background? En els seus rerefons o els seus prejudicis, podríem dir, culturals i filosòfics. I una comparació detallada de la filosofia general i de les característiques més detallades del model amb els conceptes del budisme Mahayana manifesta similituds colpejadores. Diu, bueno, això és una opinió i ahí està barrejant una sèrie de coses que està dient que si que ho està condicionat pel seu ambient cultural, bueno, això ja ho sabem, però justament en la ciència el que ho tracta és de superar això i la manera de superar-ho no és que ara me vinga un altre dient no, és que tu penses així i convé pensar-se d'aquella manera. No, la manera que tenim és dir, a veure experiments que puguen decidir entre una opinió i altra. Experiments, no solament experiments, experiments, observacions, raonaments i tractar d'encaixar tot això, trencaclosques, d'una manera més o menys coherent. Així és com es fa. I clar que ho té prejudicis, però això els prejudicis, quan arriben aquestes qüestions, ho tracta d'eliminar-los. Els prejudicis se poden manifestar com estàvem parlant a migdia. Pues a lo mejor la actitud de ser físic frente a las dones, que es un machista. Ah, pues bé, això és un prejudici cultural, etc. Però no és aquest prejudici el que normalment utilitzarà aquest físic al moment de fer la seva física. Per què? Perquè els seus companys diran això d'ahir no val, tu estàs així barrejant coses i això no té res que veure en el fet de mesurar pues, no sé, el moment magnètic de l'electró. A sant de què vens tu així en les teves idees masclistes? I això ja dic que és una cosa que tenim clar, però este està insistint en un aspecte portant-lo més enllà del que ha de fer. Per què? Perquè és la cosa que li convé. I el meu resum, ja acaba així en Capra, perquè pense que no val la pena el seguir amb això, és que el llibre és un resum de qüestions de física que moltes vegades a mi m'han semblat molt esquemàtiques i sobretot esbiaixades, tractant de fer resums com el que acaba de dir així. Ah, és que tu estàs tens prejudicis i això t'ha condicionat. Bueno, discutís això una miqueta en particular en què t'ha pogut condicionar en el cas anterior fent alguns experiments. I barreja amb filosofies orientals i jo, home, he llegit coses però no puc opinar fins a quin punt això està esbiaixat o no, no ho sé. Fa una barreja de veritats, mitges veritats, falsetats i va mesclant cites de científics i de pensadors orientals com hem fet, com us he mostrat abans, i gairebé sempre estan tretes del seu context perquè les coses s'acomoden més a la conclusió que vol fer. I per tant, jo diria que això és pues, un adepte del Tao, no sé si de Power Plants, quan ho va escriure, que estava buscant ressemblances, paral·lelismes, analogies remotes, etc., amb la seva visió de la física moderna. I es treu conclusions indiscutibles que van a demostrar que el punt de partida. I, bueno, pues, com es diu en castellà, per a este viatge no hacían falta estas alforjas. I com podria qualificar-ho? Perquè estava pensant una frase per resumir-ho. Però em va vindre al cap una cosa, que era de Pauli. Pauli, el del principi de Pauli. Este era un físic molt molt brillant, molt precoç, molt tal, però sobretot es caracteritzava per els seus sarcasmes. La seva ironia hi podia ser feroç atacant. Per exemple, estava fent un seminari i estaria per ahir Paul i jo estic fent un seminari i senties la veu. Això és mentira! Jo estic ja te quedava així. O això no és de veres, això és un error, això està equivocat. I una vegada li van parlar ja al final de la seva vida, el van morir
jove, l'any 58, pense, encara no tenia 58 anys. Li van ensenyar uns col·legues un article d'una cosa, no recordo què era. Van ensenyar, què opines d'això? I li va dir, això ni tan sols és mentira. Bueno, doncs, això era el meu resum. Que per mi, el llibre este és que ni tan sols és mentira. Diràs, tot un conjunt de coses que ell tracta de defensar i, bueno, una sèrie de creences, de prejudicis o de no sé què. Però el problema que té aquest llibre són les conseqüències que ha tingut. Jo tenia alguna idea perquè, què va ser, l'any passat o fa dos anys, no sé. Tinc un amic que és pintor i ell està molt interessat per qüestions de la ciència. De fet, ha seguit estudis de física de la visió, física dels colors, per tractar d'entendre què és el que està, fa en els seus quadres. I una vegada vaig dir el nom del Capre. Ai, si em va agradar molt. Vaig dir, però home, José María, com t'ha agradat això? Sí, això jo no l'havia llegit encara, però ja sabia per on anaven les coses. I, no, és que és molt suggestiu. Evoca coses. I a mi això m'agrada, evocar coses i anar barrejant així i allà. I, bueno, això podria estar bé en el cas d'un pintor. Sí, a més, a mi m'agraden molt els seus quadres. Ja després ho ensenyaré un, que és el que tinc de rerefons en la pantalla de l'ordenador Iturralde. Això pot estar bé en aquest sentit, però el pitjor no és això, que a un artista això li puga inspirar, evocar coses i fer les seues coses. El pitjor són altres tipus de derivats místico-quàntics, com per exemple la curació quàntica. Ahí tenim, això sembla que sigui el gran mestre de la curació quàntica, i això que vos posa així és ho he tret d'internet. És d'aquest llibre, però això és la contraportada. I en la contraportada es diu d'aquest senyor que és un respectat endocrinòleg que a mitjans dels anys 80 va tornar a la seva Índia natal per estudiar l'Ayurveda, la tradició de curació humanística més antiga del món. Ja mireu com se van barrejant coses. Jo no sé els familiaritzats que podeu estar en aquest tipus de coses, però hi ha aparegut tradició, curació i humanística. I diu que a la recerca actual de la medicina occidental, de la neurociència i de la física, ella aporta els ensenyaments de la teoria, això no sé mai dir-ho, Ayurveda, per mostrar que el cos humà està controlat per una xarxa d'intel·ligència basada en la realitat quàntica, que pot modificar la nostra fisiologia i vèncer el càncer, les malalties del cor i fins i tot l'envelliment. I això és el que anuncia en la contraportada. Mireu que sí n'hi ha. Primer, sí, ell no renuncia a la medicina occidental, segons diu ahir, a la neurociència i a la física. Ell és que aporta aquesta nova visió que té la tradició antiga de la curació més antiga del món. Parla d'una xarxa d'intel·ligència. D'això ara després tornarem més exemples. La realitat quàntica. I tot això per què serveix? Per curar el càncer. A veure, una miqueta, en fi, jo penso que no fa falta ser un gran expert en física quàntica per dir, així o m'expliques més les coses o no me crec. Diu, tot es pot curar amb una profunda meditació. La física quàntica ha demostrat que el món físic, incloent el nostre cos, és una resposta a l'observador. A veure, així, això forma part del que estava dient jo, mitges veritats. Què és el que us deia abans de l'observació? Una observació pot alterar el fet observat, el món microscòpic. I això he donat exemples en el món macroscòpic i era el cas de la temperatura del got. Clar que això ho pot alterar, però això ja procurem pues, controlar-ho de tal manera que el resultat siga el més menyspreable possible, aquesta perturbació. En el món quàntic les coses van d'una altra manera, però i fer el salt del món microscòpic al món macroscòpic? I, caram, això sí que és una cosa, la física encara no ho ha resolt. Ahí és on està el com tractar de trobar aquesta frontera entre microscòpic i macroscòpic, això no ho sabem, però n'hi ha gent que sense dubtar passa d'un cas a l'altre.
S'ha de dir també que això no és exclusiu d'este ni de tota aquesta gent. Fa anys, en la plaça, era aquí parlant del lliure albir, va traure a col·lació lo de la determinació, perquè en física clàssica ho diria, home, si jo conec les condicions inicials d'un sistema, puc prediure, això és el que va escriure, puc prediure el futur i el passat del sistema. I ell el que escrivia era que si una intel·ligència fora tan enorme, tan capaç de conèixer en un instant donat les posicions i les velocitats de totes les partícules del món, pues podria prediure tot. I bueno, ahí hi ha una crítica, això és una postura massa reduccionista. Jo sí, sé que estem formats per àtoms. Bueno, abans de seguir, en aquest cas d'ací ho diria, clar, per tant, la conclusió de l'Ola Plas és que tot el futur està determinat, totes les nostres accions estan determinades. No existeix això que es diu el lliure albir, no n'hi ha, és el que diuen. Ara ve la quàntica i diu, ah no, és que delta X per delta P és més gran que H barra partit per 2. Per tant, no puc determinar això de manera completa, per tant existeix el lliure albir. Hi ha gent que ha passat el temps discutint aquestes coses, però la crítica que ho ha de fer és dir, com passes d'un sistema a un altre tan ràpidament? Tots estem formats per àtoms, clar que sí, i d'alguna manera aquests àtoms determinaran què és el que fem. Però també si m'apures, i per què àtoms? Per què te queden els àtoms? Estan els quarks. Tots estem determinats per quarks. Per tant, si jo ara estic parlant-vos així és perquè els quarks que estan constituint el meu organisme estan actuant d'una manera o altra. Però com passes d'ahir, dels eixos quarks, a el que jo estiga dient ara? Això és un salt en el buit que fes, si tens ganes de fer-ho, però que no n'hi ha cap justificació. Això és un problema que n'hi ha plantejat la neurociència, ja els agradaria relacionar determinats comportaments amb el comportament, amb l'existència, perdó, de certes molècules en el nostre cervell. Però relacionar tot això a nivell del comportament dels àtoms, això estem molt lluny i jo no sé si això es farà, perquè n'hi ha més coses ahir. Qui diu que el nostre comportament no és un comportament col·lectiu de tota una sèrie d'àtoms o de molècules? I aquest comportament col·lectiu potser té unes lleis, té una manera de funcionar completament diferent de l'altre. Aquest comportament col·lectiu o aquesta agrupació té comportament quàntic o no? No ho sabem. Com estàs dient tu que sí? Això és el que fan tots aquests. S'imaginen una qüestió i d'allà directament extrapolar. Tot el que passa ahir és dir, la física quàntica ha demostrat que el món físic, incloent el nostre cos, una resposta a l'observador. No, la física quàntica el que diu és que si jo vaig a fer una mesura de l'espí d'un electró que està en un parell correlacionat, la mesura que jo faig, això no està determinat prèviament i quan jo faig la mesura està determinat. Jo he dit alguna cosa abans quan ho explicava del món físic? No, estava parlant només d'aquesta parella d'electrons correlacionats i molt menys he dit jo res del nostre cos. Ja continua, diu, les creences, pensaments i emocions creen les reaccions químiques que mantenen la vida a les cèl·lules. Bé, això possiblement tinga molta raó, però no sabem tampoc el mecanisme. El món en el que vius, incloent l'experiència del teu cos, està completament determinada per la manera com aprens a percebre. Per tant, conclusió de tot això, la malaltia i l'envelliment són una il·lusió. Si se fem grans, mira, és una il·lusió. Això vol dir Calderón, no? La vida és un sueño i és una il·lusió. Per això és el que està dient. I per la força de la consciència podem assolir allò que Chopra diu cos sense edat i ment sense temps. Bé, torno a dir el mateix. Basta en que ho llisca això i penso una miqueta sense cap formació ni en física, ni en ciència, ni res. Per dir, així m'estan venent la moto. I, naturalment, les teràpies utilitzem productes basats en herbes, clar, perquè les herbes, això és afegit meu, perquè això fa antic i natural, que és el que s'està posant de moda, i això no és químic, si és una herba no són productes químics, i ahir no n'hi ha química que valga, però aquestes herbes són particulars, no ho diu, però serien herbes quàntiques, però diu, aquestes herbes tenen vibracions específiques per poder contrarrestar la vibració quàntica del cos.
pues ahí queda eso. Ara, jo d'això tinc comentaris d'un escèptic. Diré, bueno, a veure, d'acord, l'Ayurveda és la tradició curativa més antiga, humanística, més antiga del món. Però com és possible que aquest sistema tan tradicional en tants milers d'anys no hagi servit per curar coses com, o resoldre coses com la mortalitat infantil, les epidèmies de còlera, de tifus, les infeccions, etc. Us aporta aquesta informació. L'esperança de vida als països més desenvolupats actualment és d'uns 85 anys, en variacions. A l'Índia, en aquest període dels anys 50, els primers 5 anys, era de 38 anys. En l'actualitat és de 65. I això ha sigut un avanç degut a què? Pues a la medicina convencional, a la higiene, fonamentalment, i al poder tractar a les vacunacions, a poder tractar certes coses, també a la fam, que s'ha resolt ahir, ha hagut un avanç econòmic que ha resolt problemes de fam, d'agricultura, etc. Però això no és degut a cap medicina alternativa o quàntica. Jo és que tinc la convicció de que la medicina quàntica o medicina alternativa no val per a malalties de pobres, sinó que això s'aplica només per a malalties en països rics. Ahir és on funciona. Clar, quan un està tranquil i pot pensar en altres tipus de coses perquè en el fons ho pensa, o aquesta gent jo m'imagino que pensa, que si té algun problema, bueno, doncs ja el portaran a l'ambulatori o a l'hospital i allí s'ha acabat la medicina quàntica. Encara que també podríem entrar ahir en altres tipus de consideracions. N'hi ha molts centres, sobretot als Estats Units, dedicats a aquestes activitats. Hi organitzen cursos, teràpies, tal. Però no cal anar als Estats Units per tindre això. Mireu en Altea. Això és una cosa que vaig descobrir per casualitat. Jo no estava preparant aquest curs, estava mirant informació sobre un llibre. I de repente me trobo allí publicitat. Centro de Energía Cuántica. Això què és? I Centro de Energía Cuántica, mireu, està en Altea, calle La Trompa 15. I d'ahir, de la seva pàgina web, jo he tret coses que vos fico així. El castellà no és correcte. I jo he deduït que qui ha escrit això és d'origen anglès, que coneix el castellà perquè porta temps i vint ahir a Altea i ha traduït de l'anglès, perquè ja veureu com està tot ple d'anglicismes. Però ara, bueno, tiene problemas físicos, enfermedad, lesión o conflictos emocionales, energía cuántica es la solución. Diu, ofrecemos una forma evolutiva de curativa, de curación, con energía cuántica. ¿Qué es hecho de la energía cuántica? La energía es la energía y que siga cuántica, bueno, podríeu pensar en el que es una cosa técnica, es parlar de l'energia del punt zero. Però això és una cosa molt específica, una energia cinètica de quan està una cosa en la temperatura zero. No és això. L'energia quàntica dà un equilibri a la vida d'un. I aleshores diu que en cada sessió se va curar a nivell físic, mental, emocional. I com funciona l'energia quàntica curativa? Perquè per lo vist n'hi ha energia quàntica normal i la curativa. La curativa és a nivell de la luz. Y la luz le recuerda al cuerpo cómo vibrar a un estado más saludable y feliz para corregir desequilibrios que subyacen a una enfermedad, problema o desafío. La gente, y aquí el anglicisme, turns to, pues se gira para eliminar dolor crónico, depresión, ansiedad, estrés y otras malalties que no funcionan. Bueno, de momento ahí podría decir, bueno, los dolores crónicos, depresión, tal. Això pot ser un tipus de malestar que es pot curar amb un efecte placebo, però ara veureu quines més coses és capaç de fer l'energia quàntica. Cada dia la ciència està fent nous descobriments i la física quàntica ens diu que tot està fet d'energia, que és el component bàsic de la vida. Jo pensava que el component, no, això que era la xispa de la vida era la Coca-Cola, però ara sí està també l'energia. Jo estic caigant en una cosa que volia evitar, perquè el fàcil d'això és riure's, però jo crec que no s'ha de riure de tot això,
sinó que això està plantejant un problema, bueno, un problema, això és, pot ser un conflicte en algun moment. I ahí darrere n'hi ha tota una sèrie de coses que és el motiu d'aquest curs. Diu, bueno, pues, com funciona? El practicant, això vol dir de practician, el que fa la curació, és imposició de mans. Fa imposició de mans i connecta con un campo d'energia. I bueno, imposició de mans és una qüestió molt vella, però això és un tractament que té, això sí que té milers d'anys, amb el resultat que ja sabem. I ara, així, n'hi ha afirmacions així. L'universo, ja tenim ahí lo de la xarxa intel·ligent, que deia l'altre, el Chopra. L'universo intel·ligent que nos rodea conoce y entiende la forma que usted necesita para sanar. Y, por lo tanto, la sesión es diferente para cada persona. Entonces, pues cada uno se someterá a una experiencia única y las frecuencias curativas que trabajan son también únicas, son las adaptadas a este QFA, el universo inteligente. Y todo eso es a través de la imposición de mans. Y esa nueva frecuencia de energía, deixem a banda els errors conceptuals de física, perquè això és secundari. Diré aquí, energia, freqüència d'energia nueva, tot això no està definit, però és igual, continuem. Diu que això abre su ser para continuar a todos los niveles, i el més interessant, clar, perquè un, si es gasta els diners, pues que li dure. Diu, continua trabajando con usted mucho tiempo después de que haya acabado su sesión. De actuar això, i això no s'acaba ahí, sinó que te dura. Y ahora una otra cosa que ya he dicho antes. Algunos clientes no pueden describir esos cambios con palabras. Claro, porque son cosas que no se pueden decir en paraules. Como ya había dicho al principio, amb el Capra. Todo eso lo dije, estoy convencido de que ve del Capra. Digo, no se garantizan resultados concretos. Claro, eso si se está haciendo una publicidad que no siga publicidad engañosa. Ya te digo, no, yo no garantizo res. Pero mireu eso. Ayuda a curar los principales desafíos de la salud como cáncer, consecuencias de cánceres, el SIDA, tumores, fibromialgia, lumbalgia, escoliosis. Prácticamente cura todo. Es decir, que ya no es el que, con buena voluntad, diría, bueno, hi ha vegades que ho té problemes que, de manera molt, molt vaga, perquè són qüestions mentals, perquè un, pues no sé, està baix d'ànim, i necessita un cert tipus de reconfort, i per això una meditació pot ajudar, o simplement un placebo pot ajudar per a aquestes coses. No, no és això. T'està dient aixina, el SIDA, el càncer, l'artrosis, migranya, tot, addicciones, ciàtica, hiper o hipotiroidismo, embarazo, dolor, etc. I, naturalment, l'experiència de cada persona és única. I què és el que has de fer? Pues tu no ho has pensat, però l'univers ya tiene en cuenta algo específicamente para ti. Entonces aquí, ¿de qué universo parla? No ho entenc, això. I ara ve també l'altra qüestió. Com fas això? Bueno, pues tu te fiques allí, te relaxes tranquil·lament, en un estado de esperanza, sin expectativas ni apego, te pones a la mesa, te relajas, cierras los ojos y observa. Observació. Conviértase tanto en el observador y el observado. Perquè ja sabem que en quàntica aquesta discussió entre el paper de l'observador, l'observat, etc. I n'hi ha una altra cosa. Funciona per a nens? Por supuestísimo! Per què? Pues tal vez porque los niños no tienen la resistencia de algunos adultos debido a sus creencias o expectativas. Clar, si això mateix haguera aparegut fa 30 anys, ho diria clar, i a més perquè està allà el pare i si el xiquet diu alguna cosa, va, li pega un calbot. Ara no peguen calbots, però va per ahí. Un xiquet què va dir? Doncs fica't ahí que t'està fent una curació i el xiquet es calla i ja està. I per animals? Animals, pues claro que sí, la mascota puede responder inmediatamente. Y ya verá que los animales reciben fácilmente las frecuencias. Es una manera suave, no invasiva, para ayudar a todos los animales en la curación de enfermedades físicas, miedo, ansiedad, comportamiento. Ahora, eso sí, preferimos ir al ambiente familiar para no provocarles estrés. Esto nos ha enterado de los electrons correlacionados, que podrían decir, no, no, usted fique allí al seu gos, que yo desde así ya haré una correlación cuántica
que el puga curar. Ara, això sí, hay una cuota, una cantidad proporcional a la distancia, això convé avisar-ho per si de cas. Però ja arribem ahí a la qüestió. Estou molt callats, jo esperava que interrompiríeu més. Però per mi la pregunta és dir, per què la gent vol creure en coses inversemblants? Ese és el problema. Jo hi discrepe d'algunes de les coses que s'han dit abans. Jo no crec que això... abans vos parlo també d'aquest llibre d'Adolf Tobenya, Devots i descreguts. Este Adolf Tobenya és un metge, és neuropsiquiatra i ha escrit diversos llibres sobre neurobiologia. Va escriure un sobre el sexe, que va tindre un gran èxit. Era... no me'n recordo com es diu. El cervell eròtic. Això era, el cervell eròtic. Ha escrit un altre sobre els polítics i aquesta actitud del polític i el cervell, i ha escrit també este d'ací, Biologia de la religiositat. La conclusió que trau el Tobenya, així he ficat aquesta cita que dona ell d'un altre llibre escrit per aquestes persones sobre la mente mística. Ahir parlava més bé de la mística. La conclusió és una miqueta pessimista en el següent sentit. Ja que diu, mireu, els éssers humans no tenen altra sortida que construir mites per explicar el món. Si comença a fer-se preguntes, les preguntes transcendents, les preguntes metafísiques de tota la vida. Què fem ací? Què som? On anem? Per què estem ací? Això no té resposta. Però són preguntes que a tot el món es preocupa. I quan se mor una persona del teu entorn, ho dic, i què ha passat? I per què s'ha mort? Però mira, si era una xiqueta, si era... Perdó. Espera, és que... Uau! És que la pastilla se m'ha acabat ja. Les dia que ho té preguntes d'estes, que són les preguntes transcendents. Entonces, què fa un dos per explicar això? Pues mira, en la mesura en la que hi hagin preguntes incontestables, les estructures cognitives del magí fan la seva feina arrodonirada encara que hagin de crear déus, dimonis o forces poderoses addicionals per trobar alguna solució temporal. I aquests mites poden ser col·lectius o individuals, que poden aparèixer en un cas en forma d'al·lucinacions, podríem dir, o fantasies. I la conclusió d'este Tobenya, que això diu de vegades, diu, mireu, és que si volem pensar i imposar un pensament racionalista, tenim la batalla perduda. Perquè té èxit quan a un li estan prometent el paradís, li estan prometent una explicació molt fàcil i molt immediata, diu, això és un èxit de vendre segur, la gent és això el que vol sentir. I ell diu, i el que no vol sentir és que vinga si un científic a dir, no, mira, és que la mística, pues, no sé què, és que tal, dic, no, volem buscar la solució fàcil. I això és el que este, en la meva opinió, contradictòriament pessimista, perquè si fos absolutament pessimista no continuaria a escriure llibres, a fer, ara ja no fa, per una època feia també programes de ràdio en Barcelona, este està en Barcelona, i de més. Però, algo d'això n'hi ha, i és una cosa que s'ha de tenir en compte, que no basta anar amb arguments racionals. Segons este diu, el pensament racional és poc comú. És difícil pensar de manera racional, i això, bueno, s'ha de practicar i s'ha de voler. Però ara ve la qüestió. Això és una qüestió d'ignorància? És una qüestió de manca de formació? Com se sol dir de vegades, per a certes coses. Sí, jo no dic que no a totes les coses que se diuen abans i que se solen dir, perquè també les he dit i les he defensat. Però el que vull insistir és una cosa, que no solament és això. No solament és una qüestió de que, mira, tu no saps. A més, si parlem de física quàntica, sí que podria dir... No digues aquestes coses perquè no saps física quàntica, que això és així. Però, i si parlem de l'actitud d'aprendre davant d'una d'aquestes... Un que va per ahir venent la moto. Què hem de fer? Sí. Jo crec que
Vale, però no la falta de formació, aquesta és la meva conclusió, però no la falta de formació per dir, perquè tu no has estudiat aquestes coses, perquè tu hauries de fer... A veure, vaig a dir-ho de manera més enllà del que jo pense, simplement per forçar la comparació. No és perquè tu no hagis estudiat l'ensenyament en l'escola o l'ensenyament secundari una assignatura de ciències per al món contemporani. No és per això, és per una altra cosa, perquè has de ser, per això estic avançant ja el resultat, entre altres coses, perquè ho he ficat al principi i estava en el resum de les meues coses. El que falta és una actitud més escèptica i més crítica. Eixe, per mi, és el punt. I això jo crec que sí que és compatible amb el fet que en un moment que m'han llevat aquesta assignatura, que és molt important, jo no estic dient que no siga. El que dic és que això únicament no. N'hi ha una altra cosa que pot ser més general i que parlant amb el veí de ta casa, tu sí que pots dir, parlar d'aquest tipus de coses encara que ell no hagi seguit aquesta assignatura o encara que ell no hagi tingut una formació. Quan dic formació reglada, educació reglada. És això al que m'estic referint. Si no, per al que has dit, jo entenc que sí que estem d'acord en el punt, que és la meva, la conclusió a la que arriba. I ara vos fico així dos exemples per il·lustrar que aquestes coses, aquestes actituds se poden tindre gent que no és ignorant i gent que té formació. Un primer cas és aquest, el Beppe Grillo. Beppe Grillo, que va guanyar, va traure un grapat de vots en les eleccions italianes, fonamentalment per aquesta actitud. Perquè dir, tutti a casa, diu ell. Perquè, clar, arriba una situació en què diu, és que els polítics que tenim així, això es pot aplicar també al nostre país i a molts països. Caram, és que estos ja podrien anar-se a fer una altra cosa, podrien canviar de professió o fer el que siga i s'hauria de canviar. I això és el que va tindre molt d'èxit. D'este Beppe Grillo, encara que siga pues, un actor, un còmic, etc., no es pot dir que siga un ignorant. El tio té la seva formació, va estudiar a la universitat, no sé què és el que va fer. No sé si era història o el que. Té una certa formació, no es pot dir que siga un ignorant. Però mireu les afirmacions, és només un extracte que vas traure per internet. Informacions, frases que este home ha estat dient en els seus mítings i en els seus espectacles. El SIDA no existeix. El SIDA és el major engany del segle. Home, pues, si conegueu algú que ja ha tingut SIDA o que tinga algun parent amb SIDA, pues això de l'engany seria dur de que ho acceptara. Els exàmens de detecció i el diagnòstic precoç són perillosos. Penseu, per exemple, en la quantitat de càncers de mama que s'han evitat justament degut al diagnòstic precoç i a la detecció. O de pròstata, per dir simplement, els que són més corrents entre dones i homes actualment. Les vacunes, inútils. La diftèria i la poliomielitis desapareixen sense vacunació. Això són afirmacions no solament falses, jo és que crec que és irresponsable el fer aquest tipus d'afirmació davant d'una audiència en tot l'auditori que pot tindre este. Així parlava també d'una tomaca genèticament modificada. Això és un experiment que es va fer en un laboratori, per resistir al fred van estar jugant en un tomaquet ficant un gen per veure que poguera resistir al fred. Això es va quedar en el laboratori. Què era el que va eixir fora? Això ho vaig descobrir després. És a dir, clar, és que han agafat d'un lluç que està acostumat, clar, a viure en el mar, allà en aigües fredes, li han llevat un gen, l'han ficat a una tomaca i ara la tomaca està resistint al fred. Però d'això han mort ja 60 xiquets. Bueno, resulta que aquesta tomaca no ha eixit mai del laboratori. No ha estat mai comercialitzada, ni patentada, ni res. Això forma part d'una sèrie d'estudis que està fent, no sé ara en quina universitat, en Itàlia, una sèrie de gent que està estudiant aquestes coses, però mireu com ha aparegut ell. L'altra cosa... Tracta de perturbar el més possible l'estat que tu vols usar. Això hi ha un exemple en oncologia. Hi ha una... Una cosa que
modernos, anys 60, costums de Papua, Nueva Guinea, i tot això. I els seus escrits pues, van provocar una conmoció de tot el món perquè acabava d'estudiar les relacions de gènere dintre d'aquesta població i arribava a veure que n'hi havia algunes tribus on el que eren matriarcats no era, sí, matriarcats en l'estiu, no era la paraula que tenia. Eren societats o eren les dones les que tenien les decisions. Però això només eren unes tribus, en aquest lloc. Això, són els pobles que acabaven de fer aquesta cosa. Al final es va descobrir que era el que passava, que ella era antropòloga. I això passa sempre. Els antropòlegs o nòmens ho saben. Els que ens estudien no és de determinar. I la resulta que havia simpatitzat amb unes tribus o amb unes tribus. I la gent va veure que seguia certes coses, aquella estic per la contenta, que no, per la forma que estic patita, però que vols apuntar més coses, però ja no. I veien que anava per ahir, li portaven el que pensaven que podia agradar-li, no el que passava. I això és un problema que un enorme sap. En física, exactament igual. Bueno, doncs així, també són coses que hem de tenir en compte. I encara que sí que ha dit que l'observació pot alterar, un pot, ho ha d'intentar controlar tot aquest tipus de coses, descriure-les i així més. Doncs arriba ja al final d'aquesta primera sessió. Llavors el problema ja és que l'aparell és una aparell macroscòpica. Jo no puc mirar què és el que fa un electró utilitzant una aparell, un altre electró per mirar-ho, perquè per mirar això necessito una altra cosa. Jo, finalment, per acabar en un aparell. Un físic observa mirant òptimes, mirant aparell, mirant aparell, observant els altres dispositius electrònics que tenen, o mirant la pantalla de l'ordinador en tot el que ho està fent tèrmic. Però el sistema és un sistema microscòpic descompte. El problema és que no sabem com està la frontera. I això és un gran repte. I això és una il·lustració de Juve. Juve, que és un altre que ha treballat molt, que quan continua treballant en totes aquestes coses, la fermentació de la matèria quàntica, la informació quàntica, etc. Llavors deia, traçar la frontera entre el domini quàntic que està governat per la noció de Rödinger el domini clàssic programat per les lleis de Newton és un dels problemes no resolts en la física. I la física de per això diu ahir una raqueta, diu, stop, mostreu el seu aparell clàssic de mesura. En una barrera, en un clàssic, és el domini quàntic que diu la física. Va, què té a veure això en totes les derives místiques? Bueno, el místic era, no ho dic ahir, la consciència. Ara veureu en la segona part, després d'un descans, una sèrie de paraules que jo anem ficant entre consciència, observació, observador, la realitat que es determina quan es fa una mesura, són totes aquestes coses les que han donat peu al cap i a uns quants més, malauradament, per construir és que no ho estic jo, no és que deixa anar com a fer una sola arqueta, no és que deia el seu negoci. I és això. Bé, jo crec que estarem així i ara, doncs, no sé. Jo no sé si aquesta cosa de l'Ecologia de l'Ecologia espera que per als que ja tenien una idea de que aquestes coses ha de ser simplement una visió diferent dels que no havien sentit parlar mai d'aquestes coses, no us ha de semblar clar, per això, per alguna cosa, a tot el que us he dit.
¿O habrá alguna cosa en el futuro próximo que la inculte? No la vamos a descartar, como antes esta mañana hablamos de una teoría es teoría hasta que tiene algo que se la modifica. No es extraño, es que con toda la ciencia, todas las teorías, todo el marco de la teoría, por muy exitoso que sea, uno de los estudios es que llegue a algún hecho nuevo, experimental, que en ocasiones es un pequeño, pero luego se me cae por el tercero, que requiera de una teoría más general. Lo que sí que es verdad es que esta mañana lo ha dicho y me parece que una observación muy adecuada, es que no es como decían en la prensa con los neutrinos, se ha acabado, Einstein no tenemos que tirar, no es eso. Si una teoría científica está ahí, es porque ha respondido a un montón o ha sido capaz de explicar una gran cantidad de hechos experimentales de forma satisfactoria. Por lo tanto, si tienes todo eso, pues eso se guarda. ¿Qué es lo que pasa si hay hecho nuevo? Lo que se hace es encontrar límites de validez a esa nueva teoría. Por ejemplo, la relatividad. ¿Qué hizo con respecto a la mecánica newtoniana es la que se enseña en el bachillerato? Fuerte, toda la masa, toda la aceleración, etc. Y esa es la que se utiliza para construir casas, para construir aviones, rascacielos, para mandar satélites, poner en órbita. Nosotros hacemos. Y llega y te dicen algunos, ah, pero es que eso va a generar Newton y Newton ya quedó obsoleto después de Einstein. No, no, obsoleto nada. Lo que hizo la teoría de la relatividad especial de Einstein, es decir, ojo, cuando las velocidades que entran en el cuerpo son comparables a la velocidad de la luz, que son 300.000 kilómetros por segundo, a ver qué lo diga, eso pueden ser 10 millones de kilómetros por hora. Cuando lleguéis a alcanzar velocidades comparables a 10 millones de kilómetros por hora, en todos los efectos cuánticos, si no siempre es igual, 10, espera, está mejor sumar. 3 por 10 elevado a 5, eso es, y luego multiplicar por 3 por 10 elevado a 8. 8, no sé, 9. Creo que son 1.000 millones. 1.000 millones, eso. Me parecía muy poco. Me parecía muy poco. De las dos a 1.000 millones. Pero tengáis una velocidad comparable a 1.000 millones de kilómetros por hora, pues entonces veréis efectos que no explica la teoría. Eso es el límite de la vida. ¿Y dónde los encontramos? Hace falta llegar a 1.000 millones. Basta con la milésima parte de eso. 1.000.000 de kilómetros por hora no hay encuentra efectos. La otra cuestión con la gravitación. ¿Qué pasa? Newton, esto es como si se nos sabe, tampoco nos sé cómo funciona el movimiento de los planetas y demás. Pero bien te he dicho que no acabo de encajar y la gente da vueltas, que es el periodo de precisión de Mercurio. Mercurio, el primer satélite del planeta, no del sistema solar, no es satélite del Sol. Es el que está más próximo. Y entonces es el que más siente los efectos del campo de rotación. El periodo de precesión es una cosa complicada, y es que el eje de rotación no está fijo, sino que hace un rebote de sí en una pelota. Y eso va girando, pues yo no me acuerdo lo que son las cifras, pero sí que recuerdo que es la anomalía. Y uno calculaba que con el resto de minutos, que era unos minutos, es decir, 1.000 años o una cosa así, tenía una desviación que se metía en segundos, no sería algo más de minutos. Y esa cosilla con que venía, bueno, no sé qué va a explicar. Mira por dónde Einstein te hace una teoría de la actividad general. Esa teoría lo que dice es que cuando hay masas muy grandes, las cosas no son tal como el comportamiento, sino que hay que tener en cuenta otras cosas. Porque unas masas grandes lo que hacen es deformar el movimiento de las partículas que incluso de la luz. La luz que nos llega a una estrella se desvía cuando pasa cerca de un campo gravitatorio muy intenso. Bueno, pues entonces tenemos corrido, porque no hagáis caso de esto, a las cifras exactas, en que 47 segundos, pues llegó a conducirlo la discrepancia a los segundos por segundo. Dice,
suya en hacer cambio. No, ya veis, una postura tan pronta como esta. Es porque la ciencia muchas veces se basa en los pequeños detalles. Es ahí donde se produce la ciencia. Luego, como la física cuántica. La física cuántica también empezó porque estábamos observando la radiación de un objeto calentado por su incandescente y demás, mirando el centro. Es que podemos entender qué es lo que pasa por aquí con las frecuencias superiores, con las frecuencias superiores, pero no sabemos cómo juntarlo. Una onda electromagnética de frecuencia F intercambia la energía con la materia en múltiplos enteros de F multiplicado por la constante de Planck, que ya os he dicho antes, la miseria que es comparada a esta onda. Entonces, múltiplos enteros de F. No puede decir nada. Múltiplos enteros de F son prácticamente cero. Dicen sí, pero no. Porque si uno continúa, se va, estudiando ese tipo de cosas, ve que detrás de ese detalle, aparentemente insignificante, pues se ha abierto un campo muy nuevo. Yo, más que nada, a ver, el caso ha puesto el caso de la teoría de relatividad general de Einstein, y es que Einstein explica con la teoría de relatividad cuál es la naturaleza de la atracción gravitatoria. Y yo, para mí como químico, la mecánica cuántica funciona de manera. Pero hay físico, pero por ejemplo, por el espacio de Legger, que es el fenómeno, el trabajo de mecánica cuántica, que cree que la mecánica cuántica no es una teoría completa. Entonces yo me pregunto, la curiosidad de la máquina, tú como físico, si crees que hay experimentos hoy en día, que yo evidentemente como químico no conozco resultados experimentales, que dices, bueno, esto parece que no lo explica la mecánica cuántica, entonces se tendrá que superar la mecánica cuántica, por ejemplo, con una teoría de cuerdas o... Probablemente, probablemente sí, pero no hay ninguna información al respecto, porque cuando Legger dice eso, hablando de su convicción de que hay... Va a quedar como filósofo de la ciencia más... No, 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 ahí hay también una cuestión que dice Legger, que dice la mucha gente, que es tratar de compaginar una teoría de la gravitación con una teoría de la cuántica, eso no se compara a nada. Seguramente es que hará falta un marco teórico conceptual mucho más amplio que el uno de ahora. A lo mejor las cuerdas, a lo mejor, pero nadie lo sabe. El problema es probar experimentalmente la teoría de cuerdas, ¿no? Cuando te hace falta tanta dirección. No se ha visto nada. Lo que sí que puedo decir de experimentos es que se están haciendo desde hace una. Aquí hay toda una serie de cosas que alguno puede decir. Todos los resultados están esotéricos, como que nos pueda contar el Papa. Sí, pero hay una diferencia. Y es que Papa no hace experimentos que traten de verificar, de cuestionar incluso la realidad de lo que está diciendo, mientras que estas cosas históricas se está haciendo. Se está haciendo. O sea, desde el punto de vista científico, la mecánica cuántica es una teoría impecable. Pero era unos récords, pero sí impecable. Pero espera que diga una cosa que a mí me parece que es importante, de cara a entender la actitud científica de estas cosas. Durante algún tiempo, cuando se hablaba de la conciencia, bueno, algunos se lo creyeron, o decían algo, pero yo creo que en ese no nos lo hace mucho. Porque eso está fuera del campo de la ciencia. No, alguna vez la patriarquía, esas cosas no las entiendo, pero es igual. Porque, a ver, ¿quién entiende lo que es el tiempo? ¿Alguien puede dar una definición de tiempo en la reunión de la palabra tiempo? ¿O la reunión de la palabra continuidad o no sé qué? No. Bueno, no lo sé definir, pero un físico dice, ah, pero lo sé medir, y lo sé medir con una gran precisión. Entonces, yo sí que puedo diseñar cosas para conocer cómo varían, cómo evolucionan en función del tiempo, ¿cierto? No sé definirlo. Ahí estaba, nuevamente, San Agustín, era un poco. No sé si sabéis lo que decía San Agustín, con respecto al tiempo. Le decía, si nadie me pregunta,
pregunta, que es el tiempo, yo sé muy bien lo que es. Pero si alguien me lo pregunta, no solo se explica. Eso es lo que nos pasa. Entonces, en el caso de la ciencia, me he encontrado un concepto que no sé definir así. Conceptualmente no lo sé. Pero yo sé calcularlo, sé medirlo, y eso me basta para tratar de avanzar en el conocimiento que yo tengo del mundo natural. Lo mismo pasa aquí. Y durante mucho tiempo se decía, una partícula comida, la piedra así, ya está, se acabó. Y es que el problema de la medida, pues sí, es un problema, pero esas son cuestiones filosóficas. Y de hecho, en los libros de texto, en los cursos de mecánica cuántica, no se va a bajar nada de estas cosas. ¿Por qué? Porque era la clase muy general, pero es que ya no hay ciencia con astrología, filofísica, cosa, filosofía. Hasta que llegó un momento, en los años 60, en los cuales, a propósito de esa cosa que decía de Einstein, que si la teoría era incompleta, que sería la teoría de otro tipo, etc., apareció Bell. Y Bell se le ocurrió un experimento pensado. Ahí, que bueno, no lo puse en ecuaciones, pero algo de interacciones. Dice, vamos a ver, supongamos que hay variables ocultas, que es lo que el no conocerlo es lo que me impide decir si el electrón tenía spin para arriba o para abajo. Supongamos que es así. Él se inventó un experimento que decía, mira, si eso es así, se miden todas estas cosas y esta cantidad estará a tocar entre menos 2 y más 2. Porque menos 2 es la forma estará a tocar. Mientras que, si eso no es así, y es como dice la mecánica cuántica, la cuota de los 2 es 2 por raíz de 2. Es decir, 2,8. Menos 2,8 y menos 2,8. Luego fue. Pero a partir de ahí, la cosa cambió. Y esto es importante, ¿entendés? Para ver cuál es el funcionamiento de la ciencia. En un momento era hablar por hablar, digamos así. Es que esto no sabemos, es que no, pero nadie hacía avances realmente significativos que se podían verificar. Llega a ver y dice, ahí es este. Y a partir de ahí, hubo gente que dijo, hombre, vamos a ver. El primero que lo hizo fue, el primero, claramente, definitivo, fue Astet, Alan Astet, que tiene una anécdota curiosa. Es que él quiso hacer su tesis sobre ese tipo de cosas, él estaba en la sección. Y fue a ver a él, en aquel momento estaba en la y fue a verle, me dijo, bueno, yo es que me intereso por esto, quiero hacer un experimento y demás. Y él le dio, me dijo, ¿usted mismo acá hace el momento? Y yo, a ver, dice, es que mire, si usted no tiene nada para hacer el momento, no es mejor ahí cuando lo haga. Además que no tenía una plaza permanente, pero tenía las ideas muy claras y tenía una gran voluntad de hacer cosas. Entonces él hizo el experimento, se dice experimento de Astet, pero había algo más. No llegaba a caso. Entonces el primero que dijo, ahí está. Esa cantidad que decía él, no hemos hecho la medida y está entre 2 y 2,8. Ahí hemos visto, perdón, hemos visto casos en los que está entre 2 y 2,8. Por lo tanto, la desigualdad de Bell se ha ido. Así como la gente que se pone se interesa, yo siempre pienso sobre cuanto a la violación, ya sé. Pero es como si no se ha cumplido esa desigualdad. Y a partir de ahí, muchos experimentos que se hacen, porque yo siempre digo que una de las ocupaciones o una de las aficiones fundamentales de un científico es el tratar de ir completamente desde que aquel no tiene razón. Y si puedo, yo lo demuestro. Pero claro, lo demuestro como haciendo unos experimentos, haciendo unos razonamientos matemáticos, haciendo unos razonamientos lógicos, etc. Sino tratar de ver siempre allá donde falla algo, ahí hay algo interesante que decir. Que no sé, no me ha dado, pero es que me ha servido para hacer una puntualización que creo que es importante de cara a la actitud que hay que tomar frente a los seres. Sí, ¿qué tal? ¿Pronto? No. Si no,
no le dice streaming, no funciona, pero bueno. Mi pregunta es que. Se me ha ido, ¿no? Vale, ¿pregunta? No, pues ¿sabías a qué velocidad iba la pregunta o dónde está? Sí, tenía que ver con el tema de, claro, tú has dicho que el observador interfiere en la medida, pero lo que me gustaría quedar, dejar claro, y es cuando yo discuto con gente que utiliza la mecánica cuántica como pretexto para vender sus aparatos mecánicos cuánticos, es que, bien, es verdad, el observador podría estar interfiriendo en la medida, pero no determina el valor de la medida. ¿Vale? Creo que es así, ¿no? No es así. No, porque a mí es donde estoy a forma parte de la discusión. El valor de X está determinado antes de hacer la medida. El valor del spin del electrón está, no. Cuando haces la medida, pasa el grueso y el otro ya dice que es la observación lo que determina el resultado. Sí, pero por ejemplo, si en esa medida tienes un 50% de que salga A y un 50% de que salga B, independientemente del observador, que le saldrá el 50% en A y el 50% en B. ¿Entiendes? No, no sabe qué es lo que pasa. Que porque uno tenga la intención de que le salga A, no le va a salir un 75% más veces A que B. Bueno, con mucha voluntad que tenga que salga A, no sabe si va a salir A. Uno va a medir y dirá, pues no sabe. No. Ah, pues creo que son aquí. Un comentario, una reflexión en relación a lo que has dicho. El tema de la física cuántica, el tema de la mecánica cuántica, es un tema seductor, fascina a la gente. Y claro, yo tengo el problema de Mix, que me digo constantemente. Ahora cuando vienes a casa en una copeta de vino y me expliques eso de la física cuántica, es una cosa que a la gente siempre pregunta. Es imposible, desde mi punto de vista, porque ¿qué vas a decir? ¿Cómo te vas a explicar eso durante una hora que estés en Sarán, frente a una cerveza, frente a una copa de Sarán, la física cuántica? Es como si convidares a un arquitecto y me dices, che, vine a casa, fue una copeta y me expliques cómo se van esos edificios tan bonitos. ¿Qué pasa? A hablarte de estructuras, de cimientos, de materiales. Entonces, el problema que yo trobe era defensar o combatre estas ideas místicas que es, sí que permeen, sí que penetren muy fácilmente a la gente que es cerámica, es no digo en concreto, cuando tienes que explicarlo en términos matemáticos o en conceptos, la gente parece, sí que solo de poder ser dos cosas al mateix temps, o explícame eso de la indeterminación, el problema de la mesura, la gente vol saber de eso, pero porque eso conoces en un café, es un problema que yo me creo que tiene a mí constantemente, siempre, así en San Juan, Margaret, en una manifestación, está en un montón de no a la llegué a ver, y me voy, no contentes a casa, abre una copa y me pierdo una mecánica cuántica. No, sí, pensaba que tú explicabas la manifestación. No, ni en casa, yo intenté fugir de ser reunión, sí, porque es que. ¿Qué te has sentado? Estas cosas que se entienden. Pero a mí, yo creo que es una forma de arribar, pero a la gente que te demanda ese tipo de información. Ahora te digo. ¿Se le fue ilusión? No, he confesado una cosa, que es que esa parte no se puede funcionar. ¿Qué va a ser? Él, exacto. Unos amigos, nuestro padre, después de ser padre, pues cuando ya había acabado, pues yo me hice preparar algo, y dije, pero y mato. Pero si quiere para el teléfono, me va a formar. Y esto es bien, que no te capta la formación, científica, no, pero la gente que me pregunta a mí no es que busca saber, es que es la fascinación de la cuántica. Contan la cuántica en 2 minutos. No, la gente, ni a molta gente. Isabel y yo conocemos a molta gente. Digo eso, yo sé que es seductor el tema, es fascinante, pero es muy difícil de explicar. Si John Cooper se lo explica a Penny, si lo empieza por los griegos, sí, pero cuando ya por fin a la tergata del rey Geri, o ya dice algo así como
Cuando una vez se nos escapó el dato y se nos metió en el arcón, después de 2 meses cuando lo encontramos, no nos hizo falta abrir el arcón para saber lo que era. Sí, sí, que tú haces eso con Cooper cuando Kevin le dice que quieres un poco más inteligente. Que empieza con los griegos, dice, no entiendo cómo hacer tu vida, pero de nuevo, es un problema que yo encuentro con las amistades. Pero es un tema fascinante. O sea, yo creo que a lo que hablábamos antes durante la comida, yo creo que estos debates se retransmiten en hora de máxima audiencia en televisión y engancharía. Sí, pero hay gente que te pide que se lo cuentes como ellos quieren escuchar. Dame un breviario de qué es lo que tú sabes de cómo. De ahí han salido los libros estos tan populares de la selección por datos, ¿no? Para, sí. Bueno, no sé cómo se dice en castellano. ¿Cómo para el bio-Bosman. D'això jo m'imagino que el Claudi Mans us parlarà perquè és el seu tema preferit. Ell diu, jo l'he provat, la meva família fa servir bio-Bosman des de fa 2 mesos i també les famílies d'alguns dels meus amics. Per a nosaltres funciona. Jo crec que això és el que diu el Claudi Mans. No? El seu tema és, a mi em funciona. Bueno, pues ja us parlarà ell. Jo crec que d'això només n'hi ha una cosa en la que tots podem estar d'acord, Grillo i la comunitat científica. I és, no cregues tot el que te diuen, pregunta, averigua, mira, no t'ho cregues, aquest és el punt, però ell no s'ho aplica a si mateix. I no és l'únic, perquè ara us fica així a un altre senyor, Brian Josephson, Premi Nobel de Física en el 73, quan tenia 33 anys, d'un
un estudi que es diu l'efecte Josephson, basat en la física quàntica, un efecte túnel d'un corrent en un sobreconductor, etc., que ha tingut unes conseqüències pràctiques molt importants. I no solament pràctiques, sinó conceptuals. Tot això ell ho va fer en la seva tesi, quan tenia 20 i pocs anys. Li van donar el Premi Nobel ahir. Bueno, ell ja està gran, està ja jubilat, però continua anant, ell estarà en Cambridge. I allà en Cambridge porta un projecte que es diu Unificació Mente i Matèria. És a dir, bueno, això en principi està bé, és un problema que podem plantejar-nos, no solament des del punt de vista filosòfic o metafísic, com és això, de que ací tot matèria i apareix aquest pensament i apareixen coses, això és un problema seriós que s'ha d'estudiar. Jo no sé com ho fa ell, però jo sé que ell també forma part del Consell de la revista Neuroquantology, que és una revista interdisciplinar de neurociència i física quàntica. Ahir malament. I aquest és un home que va evolucionar en un cert moment defensant que la física quàntica pot explicar tota una sèrie de coses. Per exemple, diu la parapsicologia. És un fenomen quàntic. Diu, la parapsicologia podia haver sigut ja un camp convencional d'investigació, igual com la física quàntica, la química orgànica o el que vulgueu. Però les afirmacions de la parapsicologia encara no estan generalment acceptades. Diu, ojo, un físic o un científic diria, no les afirmacions, els fets. Quins fets són els que n'hi ha? No hem de parlar d'afirmacions, sinó de fets, i després d'analitzar els fets ja podrem fer afirmacions que se puguin o no acceptar. Però primer hem d'acceptar els fets i després les afirmacions. I ell diu, és que la causa és que molts científics no estan a gust en idees com la telepatia i per tant els seus sentiments, és a dir, els seus prejudicis els impedeixen de mirar què és el que n'hi ha. Això no és de veres, això és tornar a el que estava dient el Capra sobre el model del bootstrap i el model fundamentalista. No són els prejudicis de ciència o de ment oriental o occidental, és que no n'hi ha ahir fets que ho estigui aprovat. N'hi ha estudis? Sí, però hi ha gent científics que han volgut estudiar de prop fenòmens com la telepatia? Sí, però no han arribat a conclusions més enllà de les coincidències estadístiques i punt. Per tant, si són coincidents, això és que jo estic fent així una carta o una baralla de cartes de pòquer. Mire i mira el color. I entonces tu allà dius, quin color és? I així la vaig passant-les totes. I apunte les que has acertat. Home, doncs no fa falta pensar molt. Si és el 50% de casos que has acertat, això és pura estadística. El curiós seria que fos estadísticament significatiu. Això és el que n'hi ha. No s'ha arribat a casos estadísticament significatius dintre de les condicions establertes per gent com, per exemple, Randy, el càstig de l'assot dels parapsicòlegs i companyia que ha mostrat aquest matí Bernardo en una de les diapositives. I ell fa també una altra afirmació que és interessant el mantenir, per veure com un es contradiu ell mateix. Diu, si els científics com a un ens global denuncien una idea, això no s'ha de prendre necessàriament com una prova de que la dita idea és absurda. Més bé, s'han d'examinar acuradament els fonaments aportats per sustentar aquesta opinió, etc. No podem estar més d'acord. Per molt que la gent diga que aquesta idea és absurda, això no demostra res. Què és el que has de fer? Qui defensa una idea és qui ha d'aportar la prova. Això és com si diguin, és que tots els científics del món diuen, no n'hi ha fantasmes. Ah, doncs per molt que ho diguin tots els científics del món, això no és de veres, perquè jo sé que n'hi ha fantasmes. Home, doncs no són els científics del món els que han de demostrar que no existeixen, és més del revés. Qui afirma que n'hi ha fantasmes així en aquesta sala, doncs haurà de demostrar, aportar les proves de que aquesta afirmació és la correcta, no al revés. I ahir cal tenir en compte també una cosa, ho sabia dir en llatí, però ja se m'ha oblidat i no ho diré, perquè a més no ho sabria. Hauria de traduir de tota manera. L'ausència d'una prova
no es prueba de la ausencia. Eso es fundamental. En el caso de los fantasmas, la ausencia de prueba, en aquel caso de que no nian, yo no puedo demostrar que no nian. Eso no demuestra que sí que nian. Es ahí, uno ha de acostumbrarse simplemente a pensar de manera una miqueta lógica. Y yo arribo ya a la, esta es la última transparencia. Y a mí me agrada recordar el argumento de Hume. Hume era el que va a crear una corriente filosófica escéptica a propósito del conocimiento, una teoría del conocimiento, tal y cual, si heu fet filosofía o si recordeu la filosofía, a lo mejor recordaré algunas cosas. Pero a mí me agrada traure eso, que es a propósito, él diu a propósito del miracle de la resurrección. Que diu, home, yo es que he visto que tal persona estaba muerta y ya la he visto y que está viva ahora. Y él diu a propósito de esos testimonios. Diu, cap testimoni es suficiente para establecer un miracle, excepte si es de tal tipus que la seua falsedad fuera más miraculosa encara que el fet que tracta de establecer. Pero, fins i tot, en aquel caso, hauríem de discutir, porque cuando uno va discutint n'hi ha una destrucción mutua de argumentos. Y el argumento más fuerte es el que digo es que o aporta argumentos, la otra también, y entonces se falla un equilibrio y te queda només una xicoteta part de l'argument més fort. Diu, pues no me dono una seguridad adecuada a la fuerza que le queda después de restarle la fuerza necesaria para cancelar la otra. Y esa es la cuestión. Siempre que fan alguna afirmación, o que diga, bueno, y si eso no es de veres, ¿qué pasa? ¿Se fon el món? O simplemente decir, me sembla más normal que siga eso. No he de, per tant, yo no demostro res. Simplemente el que digo, eso no es prou, el que tú digues, no es prou, en la meva opinión, para aceptarlo. Porque si yo digo que eso no es aixina, no trobeis res de miraculós. Si tú dius una persona, si n'hi ha fantasmes, yo digo, bueno, ¿qué pasa si no n'hi ha? No pasa res. Por lo tanto, yo digo, es que el negar eso que tú me estás diciendo es lo más normal. Tú eres quien me has de explicar las cosas y has de decir el por qué estás diciendo estas cosas. El fe de negarte es la cosa más normal. No tengo raons para aceptar a aixina como aixina les teves opiniones. Y tengo només dos párrafos. Este. Recordeu que el conocimiento científico es basa en una actitud crítica y reflexiva. Ho va tot barrejat. Observaciones, preguntas, contrastaciones, debates, experimentos, etc. Todo eso es lo que se ha de hacer. Y se ha de hacer, pues, para cada cosa se puede hacer a un nivel. Si estén hablando de cuestiones de electrons, pues se han de utilizar un instrumento para analizar, etc. Si se fan afirmaciones sobre un otro tipo de fenómeno, pues se ha de utilizar un otro tipo de razonamiento. Pero siempre es eso, crítica, reflexiva, observar, hacer preguntas, decir, ¿y qué pasa si? ¿Y si eso no fuera de veres, qué pasa? Y si lo que tú dices es de veres, pues eso vol dir que si fuera más o pasaría tal cosa. Eso se ha hecho, se han hecho experimentos, se han hecho contrastaciones del que se está diciendo y arriba al mensaje que decía al principio. Y ahí es donde yo he entès que estaven de acuerdo. Dir que el mensaje fundamental que yo creo que se aplica, que se aplica, ya va. Es que la banda sonora falla, de verdades. Pero no es de ahora, sino ya falles. El mensaje fundamental de que es la necesidad de mantener siempre una actitud escéptica. Y eso digo así, davant d'afirmacions que en el millor dels casos, es decir, suposant que qui tens davant es una persona que procedeix de bona fe, en el millor dels casos son vagues analogies sense contrast ni crítica. Y a partir de ahí ya comencen todas las estafes y todas las cosas. Yo acabo así, yo esperaba más interrupciones, pero... Lo de cuarto milenio no lo había visto mai fins enguany, que el meu company de pis li agrada molt. Es una observación simplemente. Y siempre que parlen de fenómenos paranormales, duen a una membarba que no sabría cuál li dient,
y uno que li diuen José Manuel Nieves, que crec que és el director de ciència de l'ABC. I sempre fan proves en plan, pues, es claven una casa o on siga, i és l'actitud que tenen. L'home que defensa el món paranormal, davant qualsevol soroll, hi ha 300.000 milions de fantasmes i inclús li medeixen les pulsacions a veure quina emoció té en aquest moment, i quasi sempre són pulsacions accelerades, s'assusta, es gira, inclús li parla als fantasmes perquè es manifesten d'una manera molt, molt, molt cutre i horrible. I l'altre home, no, ell es manté el seu coneixement científic i escèptic a partir d'aquest coneixement que ell plasma en la realitat més immediata que l'està envoltant, i les emocions les manté tranquil·les i vull dir, raona a poc i en arguments lògics tot el que li està passant. I ahir es veu com una persona s'inventa una realitat a partir del que has dit tu, d'una introspecció que ha fet ell mateixa sense més equip que una càmera de vídeo i una gravadora. Jo, d'aquestes coses, he fet ara una associació, ja que he parlat del Randy. Randy, n'hi ha una cosa que li he vist, no li he sentit mai, perquè jo no l'he vist, però l'he llegit. I ell diu que els científics són les persones més fàcils d'enganyar. Per una raó, perquè arriba allí un científic i sempre, d'alguna manera, està suposant que els altres van a respectar un protocol i van a fer les coses d'una certa manera, i no és això. Per exemple, quan va aparèixer a finals del segle passat, i principis, no, del segle passat no, que dic de fa dos segles, tu, i de principis del segle passat. Lo de l'espiritisme. N'hi hagué gent que es va interessar. Un d'ells era Conan Doyle, el de Sherlock Holmes. Ja vegueu lo racional i lo crític que era Sherlock Holmes, ahí teniu a un defensor de l'espiritisme. Però també n'hi hagué altra gent. Pierre Curie. Pierre Curie va anar allà a estudiar-ho, però ell va anar a estudiar-ho com a un científic, i no solament ell, sinó que hi havia uns quants. Bé, al final resultava que tot això de l'espiritisme i les coses que es manejaven i demés és exactament igual com ara, que si hauré deixaves, si ahir no fes entrar a un mag, doncs la pegava a tots, per poc pràctic o poc hàbil que fora la persona en qüestió, que manejava un peu. A lo millor li diuen, no, és que jo estic controlant la sabata. Treia el peu de la sabata i pegava la patada ahí i demés. I això els científics estaven allí, acceptaven les regles del joc d'aquell, acceptaven això, suposaven que el protocol era un protocol d'una persona que vol arribar a la veritat, i no tenien explicació. Randy, que és el que diu, sí, sí, feu aquestes coses, però el protocol el dicta jo. Anem a fer les coses així com jo dic. I ell controla i ell deu. Ell, com qualsevol altre mag. Tamariz també podria fer-ho, això. Encara que ell és més de qüestió de cartes, però també podria fer-ho. Qualsevol podria arribar a fer-ho perquè veuen per on pot estar la cosa. I d'aquest tipus de coses, també he recordat, me van passar uns amics, dos DVDs, jo no recordo ara de què era, però per dir-ho una cosa molt coneguda, d'una sèrie d'Estats Units, d'alguna cosa de quàntica, i que apareix allà gent que explica totes coses d'aquestes. De fet, vaig estar dubtant de si buscava i trobava escenes per portar així, però dic, no, no val la pena, perquè això és molt llarg i demés. Però gent que va fent aquest tipus de coses que t'hi dius, les fan allà al davant. I bueno, però això no es prova de res. Davant de la televisió jo no puc controlar res. M'ho estan ensenyant. Qui me garantís a mi que la persona que està allà és capaç de controlar totes aquestes coses, de seguir aquest protocol? No ho sé. Això no me demostra absolutament res, per molta televisió en la que aparegui. Això s'aplica de nou la mateixa cosa ahir. Si jo dic, m'estan enganyant perquè això està compinxat. Per això és més fàcil de creure que no el que estan ensenyant. A mi m'ha semblat molt interessant el que has dit del model de Bootstrap, i clar, has dit que en les partícules elementals estava aquesta opció i la de que estaven subdividides en quarks, però aleshores això sempre serà una opció. Els quarks al seu temps podran estar formats. També, evident dir això, però
de moment la discussió ahir s'acaba per lo següent, perquè els experiments que s'han fet en aquestes partícules, en els mesons, els barions, etc., el que sí que han mostrat és la consistència amb el model de quarks. Ara, pot ser que aquests quarks al seu voltant estiguin constituïts per altra cosa, molt bé, però és com dir, la matèria està constituïda per àtoms, vale, estem d'acord, i això és compatible amb el fet que els àtoms al seu voltant tinguin una estructura i tinga un nucli i uns electrons, molt bé, i és que els nuclis també tenen una estructura, protons i neutrons, i els neutrons també tenen l'estructura, això és compatible. El que passa és que en el bootstrap te diria tot igual, i dius, bueno, és que al final no expliques res, i no fas cap predicció que pugues arribar i contrastar amb un experiment. Un experiment que diga, això és l'ideal, les coses no són tan clares com apareixen en els llibres de vegades, però un experiment que diga, mira, si és això el que diu, passarà tal cosa, i si és l'altre, passarà un altre incompatible, com el que estava dient de les desigualtats de Bell. Doncs no han oferit el model de bootstrap cap alternativa que pugui ser verificada experimentalment, i per això ha quedat, de moment, bueno, jo crec que per sempre, a nivell d'historiadors de la ciència. I què passa si els quarts tenen estructura? Doncs bé, això són les cordes. I les cordes, doncs, bueno, jo no sé si serà de veres o no serà de veres, no ho sé, però si apareix, doncs serà perquè hi ha una sèrie de fets, uns experiments, s'han fet les coses per dir, anem a contrastar, a veure si això és així, això, i ja es veurà. Però jo, en principi, ni jo ni ningú té prejudicis. Home, que estigui treballant en teoria de cordes, sí, serà molt content que les coses siguin així. Algú n'hi ha també que s'oposa rotundament això de les teories de cordes. Bueno, doncs no sé, els seus arguments tindrà. Però la solució no és veure qui xilla més, sinó la solució al final està clara, fer unes observacions, en aquest cas fer uns experiments, etc. Però això, jo és que crec que és important, totes aquestes coses d'observacions, preguntes, experiments, això jo crec que es pot aplicar a tot. Mireu, n'hi ha una cosa que l'altre dia me va eixir bueno, parlant en gent. Heu sentit dir això, de que convé el, no sé, el julivert i pot ser l'all i de més, convé plantar-lo quan hi ha lluna, jo no sé si és plena, nova, o en el primer quartil, no ho sé. Jo ho he sentit dir i molta gent ho dona per sentat. Jo recordo fa anys una discussió amb un col·lega, un físic, que és molt valorat, molt apreciat, que ell dia, en el meu poble tots els camperols ho fan així, i això ha de ser. I deia, bueno, però algú ha fet aquest experiment? Perquè si tu eres un científic, tu diries, a veure, vaig a ficar-me així un camp, així un altre camp. No, en realitat, jo ficaria quatre camps. I deia, pues, plante un quan estiga en el quart creixent, un altre lluna plena, un altre quart de creixent i un altre lluna nova. Plantar-lo i en les mateixes condicions, més o menys, regar-ho igual, anar allà a xiular-li igual, posar-li música, si ho pensa que és la música, la mateixa música en els mateixos moments i repetir aquest experiment. I al final, si això funciona, doncs ja està. Però això no ho ha fet ningú, ni ho farà. O si ho ha fet algú, se ho ha callat. Perquè, home, què té que veure una cosa amb altra? No, és que ahir ve l'atracció de la lluna, que tal. Clar, mira ahir les marees, mira les marees. Mira també la regla de les dones, que això està seguint un cicle lunar. Diu, bueno, però això no té res que veure. Una dona no és una planta de julivert. I la marea no té res que veure amb això. Això és una atracció gravitatòria que podem explicar, etc. Jo crec que aquest tipus de coses és el que jo insistix. No fa falta el tindre una formació científica reglada. No fa falta tindre molts coneixements. Falta simplement tenir una miqueta de sentit comú i pensar i ser capaç de fer les preguntes adequades i les observacions i demà. És una contestació, simplement. A mi que m'apanya prou la psicologia i relacionant el llenguatge. I vull dir que el que dius tu és molt fàcil
Però no és tan fàcil, perquè és renunciar a tot un seguit de pensaments i de tradicions culturals que això està molt arrelat dins de... No, de la societat i inclús en l'estructura interna del llenguatge està tot clavada ahí dins. És evident, i per això torno a insistir, que la Xina, en singular, la solució no és més formació, és més coses. N'hi ha més coses, entre elles tots els perjudicis que dius. Però no creus que... Vale, la solució definitiva no és més formació, però no creus que la gent... Perdona, no solo más formación. Bueno, sí, pero ¿no crees que la gente formada cae menos en este tipo de engaños? O... Ahí tienes a Josephson. Sí, pero hemos visto casos puntuales, pero yo digo estadísticamente, ¿no crees que la gente menos culta científicamente o culturalmente tiende más, son más supersticiosos, tiende más a caer en este tipo de timos? No necesariamente. El año pasado, o fue este año, salió un libro, ahora no recuerdo el título, pero lo compré por internet y lo he leído. Ahora no me acuerdo de esto. Un ingeniero francés que escribió un libro sobre determinadas... creencias pseudocientíficas como que la relatividad es falsa, la mecánica cuántica no existe o es todo mal, el interior de la Tierra está vacío, no se ha ido a la Luna, y él lo que mostraba en esto era las personalidades que lo defendían. ¿Dónde había de buscarlo? En ingenieros. Y te ponía allí fulano, el famoso ingeniero, ¿verdad? Este defendiendo tal cosa. Estos eran ingenieros franceses, por eso aquí digamos, la difusión sería menor, porque uno no conoce, pero gente conocida allí. Uno, antiguo director del servicio del CEA, del Centro de Energía Atómica, ¿vale? Y defendiendo estas cosas. ¿Por qué? Pues no lo sé. Este sí, este daba una explicación que a mí no me acaba de convencer. Este decía, sí, esto es gente que se ha formado en cuestiones de... en física, digamos, clásica o física convencional, no han tenido una formación adecuada en física relativista o en física cuántica y por eso se rebelan. A mí me parece una tontería esa explicación, porque la pueden adquirir si quieren. Tienen formación matemática para meterse y seguirlo. No, no, ahí es algo más. Yo no sé, en este caso que digo, de los ingenieros en cuestión, este era un ingeniero que daba caña a colegas suyos, además con nombres y apellidos, no sé yo cómo está viviendo en la actualidad, pero que era gente que tal vez toma protagonismo, tal vez porque, no sé, hay otro caso de estos que fue famoso hace años, también en Francia, Rocard, no el político, porque había un político que era Michel Rocard, que fue primer ministro y demás, su padre era físico, tiene un tratado de electromagnetismo, que eso yo lo llegué a ver por la facultad, que bueno, circulaba por allí, no es de los que se utilizaban. Este se empeñó en que los zahoríes, tenían razón, que los zahoríes detectaban el campo magnético producido por la corriente de agua que iba. Y claro, había cosas elementales como decir, a ver, agua que va circulando por ahí, crea un campo magnético y con una varilla de madera, es que ni siquiera le ponía ahí algo metálico. Con eso va detectando que sube o baja. Pues el tío se empeñó que sí, y hacía experimentos, hacía cosas, pero se quedó solo. Bueno, solo no. Siempre hay seguidores para este tipo de cosas, pero no tuvo ningún eco. Yo pienso que para la población en general es más fácil, es más cómodo, no tener esa actitud escéptica. Eso es verdad. Entonces, pues si tú, como la actitud que tiene delante de la vida, en todos los términos, es una actitud escéptica, eso te cuesta más trabajo que decir ser más acomodaticio. A lo mejor pueden ir las cosas por ahí.
Es decir, a ti si en vez de una actitud escéptica te dicen, no, es que tú cuando te mueres te vas al paraíso de Alá y vas a tener no sé cuántas mujeres y te dicen, pues bueno, ya, esto me apaña y ya no me planteo nada más. Es más fácil. ¿Y si eres mujer qué? Pues, bueno, pues entonces te aguantas, porque estamos... estamos bueno, pienso que a lo mejor es la comodidad de que es más fácil... no tenés esa actitud escéptica. A lo mejor por eso calan estas cosas más. Y esto, espera, me recuerda ahora otra cosa que se ha dicho esta mañana, pero se suele decir a menudo. Yo creo que ahí hay que reflexionar un poco cuando se dicen estas cosas. No digo que no. Pero es, conviene hacer una divulgación porque hemos de formar a un público que después tiene que votar. Y influir en las decisiones que se tomen. Bueno, alguien, pensad, cuando vais a votar, ¿alguien se lee los programas de los diferentes partidos, los estudia, los analiza y si encuentra uno mejor, compra o tal? No. Uno se deja llevar por ciertas cosas y luego pues se elige a quien sale y quien esté ahí. Pensad que esta actitud de... crítica, de más conocimiento y demás, no será tanto para votar a unos o para votar a otros, sino simplemente para hacer una presión popular. Ese es el punto que yo digo. Porque en ocasiones lo he oído decir el argumento, no digo que haya sido el caso esta mañana, pero siempre lo pienso. Es decir, que parece que sea como una cosa automática. Claro, si todos nos hemos estudiado el efecto de las radiaciones electromagnéticas producidas por los móviles, pues entonces ya podremos defender que los políticos hagan esto o lo otro. Si llegamos a la conclusión de que utilizar el teléfono produce cáncer, pues entonces lo haremos así. Claro, la única cosa que se ve es que muchas veces lo que produce es gilipollez, ¿no? Se queda ahí atontado. Y eso no produce, no hace nada más. Entonces, uno no es una relación así directa, decir, ahora voy y a ti no te voto y tal. No, eso lo que quiere decir es hacer unas campañas, digamos, de opinión, en la que no solamente es el público, hay más que el público, serían medios de comunicación, convencer a gente con proyección pública para que lo pueda hacer y luego son los demás detrás, pues apoyar ese tipo de cosas. ¿Cómo era? Eso iba a decir la ministra aquella de Sanidad. Eso, la ley de Pajín. Falta de conocimiento, falta de cultura, falta de... Es un conjunto de cosas. Claro. Presión social, de si el famoso lo tiene... Siempre hay una clase, un estrato social que va a seguir al famoso de turno, pero porque por comodidad o por lo que... Si funciona, ¿por qué voy a cambiarlo? ¿Y? Eso pasa con lo de los ajos, con las hileras. Las hileras se supone que hay una noche un día al año... Hay que podarla esa noche y si la rama la planta, crece. Si no la cortas el día de San Juan, no crece ni nada. Funciona, la gente dice, si a mi abuelo le funcionaba, ¿para qué voy a intentar yo demostrar que no? Entonces es un conjunto de cosas de falta de cultura, falta de conocimientos, falta de ganas de estudiarlo. Y la comodidad de dejarse llevar, si ya me lo han resuelto, si ya me han dicho que es así, ¿para qué de complicarme la vida? Claro, y entonces muchos de los mismos y muchas de las parafias pseudocientíficas está demostrado. Esta persona que tiene un título nos ha dicho que sí. Entonces, más que nada es porque nos fiamos, somos crédulos. Sí, yo creo que eso es un mensaje que hay que transmitir siempre. No te creas nada. Piénsalo. Incluso en los estudios universitarios, te dicen, el libro está bien, estúdetelo. Y tú memorizas un conocimiento, en el examen, lo sueltas. Pero eso te suele funcionar. No. Si vas ahí, no aquí. Sueltas, no, si sueltas el libro que te han recomendado, eso funciona. Otra cosa es que no lo sueltes. ¿Eh? Pero si te lo has aprendido y lo sueltas allí... Esto,
No, no es clavar, yo no diría que la va a clavar. Yo estoy convençut de que ho van acceptar, perquè en aquella època, anys 70, bueno, una discussió de tipus general i això formaria part. Jo no he llegit l'article, el tinc, però no he tingut temps o ganes de mirar-ho. Però que això podia formar part de dir, bueno, una cultura, això de les dues cultures, doncs mira, si tenim una altra cosa per mostrar algo de cara a la filosofia oriental, etc., i podrà ser un raonament interessant, no ho sé, però jo no diria que li la va enclavar, això va ser conscientment que vam dir, pot ser interessant. Està l'article de Sokal i que el van acceptar en la revista, però esto es... D'ahí no parlem de ciència, sinó de la sociologia, no sé què, si és una altra cosa. Quan ell dius... Dubtem, busquem proves. Esto no porta proves, diuen. I si estudi i dius, però això no és així, i la gent no va i em pregunta, a veure, ensenya-me-ho, no? És a dir, està complicat. Gent fa més i mig. Si fora fàcil no estaríem així. No, no, però fa un parell de mesos en la ràdio, el programa és dels dissabtes d'Hoy por Hoy, doncs sent que així no ha de passar. En un moment estaven entrevistant a un metge de la Universitat de Nova York i que parlava del poder de l'àvia, però una cosa, bueno, el que s'imagineu de l'àvia. Bueno, vaig buscar i efectivament aquest home treballava en la Universitat de Nova York, efectivament, no? Clar, la gent no té temps per anar, i jo perquè me se va a córrer, però no té gent de dir, bueno, he de dubtar del que em diuen tan bé estos així. Me ho diu la SER, que és una emissora de prestigi. Me ho diu un home que treballa en la Universitat de Nova York. He de dubtar de tot, però me'n puc anar també a dir, bueno, què va passar en Txernòbil? Bueno, doncs informes. Quan tu dius un informe, dic, no, però n'hi ha un informe de l'ONU, n'hi ha un informe que van encarregar els verds alemanys a uns altres, i afrontar un informe, un altre informe. Hem de saber també estadística per a saber quin està ben fet i quin no. Això ho fa que siga... És que ahí estàs complicant-lo posant-ho tot. Jo, de moment, estava restringit simplement a coses d'aquest tipus com les pseudociències i demés. L'altre poden ser debats. El que dius de Txernòbil o de Fukushima, ara. Sí. Bueno, això són debats que s'estan tenint ara, alguns tenyits d'ideologia, perquè alguns diuen vull que s'hagin mort 200.000, que més que això. Altres diuen ningú, això no té cap conseqüència, els del govern allà del Japó i el defensor. Altres, per ahir pel mig, doncs no ho sé, a lo que isca. Però això és una qüestió que no serà, al meu parer, determinant per prendre posició en favor o en contra de les nuclears. Això serà un element més a tenir en compte. I al final les decisions no es prenen a Xina. Això és com diu un que conec. Jo l'antinuclear ho tinc en els gens. I ja, doncs mira, a Xina no podem parlar mai. Perquè si tu tens els gens i jo no, i jo el que faig és preguntar-me coses i tal, doncs no s'entendrem. Diga el que diga, tu diràs que no. I no és que jo vaig a defensar-lo, sinó sempre a dir, això ja m'has impedit el tenir un diàleg, perquè tu tens aquesta actitud. Entonces, aquest és un camp, però l'altre camp de tot això, de, mira, imposició de mans, observat, ser tu l'observador i l'observable, i valor propi, afegiria ahir, i ja està, se t'ha curat el càncer. Diga, bé, això... Ahir no fa falta fer massa esforç, a menys que, perquè ahir hi ha també una altra qüestió a propòsit de la curació quàntica. S'ha d'imaginar el cas de malalts que realment estan molt greus i que ja no tenen eixida i que la medicina convencional, la medicina, vaja, li ha dit, mira, tenen l'esperança de vida, seran 4 o 5 mesos. I apareix algú que li diu, no, jo vaig a fer així una cosa i tal. Bueno, se pot entendre que ho diga, va, a veure si és de veres, perquè està tractant de no acceptar l'inevitable.
Això ho puc entendre, però caram, el que jo no entenc són els altres que van allí, això és una enganyifa. O altra gent que sense necessitat d'estar en aquesta situació va dir, sí, sí, perquè això m'anirà bé, que la xarxa intel·ligent m'ho curarà. Bé, jo tornant a la quàntica... Jo tornant a la quàntica, jo crec que ahir es diuen aquestes interpretacions, no? Que mos escapen, no? Però jo també que això justifica el que pues, sabem altres coses, és a dir, això no ho entenem, no sabem per què, però és així, doncs entenem, mira, això tampoc és així, però ho planem ahir, no? I una anècdota, no? Que fa dos anys tenia una alumna, no? Sa mare, jo era el tutor, i va vindre sa mare a parlar, mira, de quart d'ESO, no? No anava massa bé, la xiqueta, no? I entonces sa mare, pues ve i em diu que a voltes se'n venia, se n'anava en ella a la consulta perquè no eixia massa de casa, i diu, bueno, però què eres, metge o això? I diu, no, jo treballé en coses naturals, no? I parlaven, estaven donant la física de Newton, estaven donant dinàmica de Newton, no? I jo que ell no puc ajudar-la. Si fos una física quàntica, sí, però mecànica de Newton, no, no? Bueno, però així és. Està bé. A veces es que es muy complejo el tema, o sea, cultura, el dejarnos llevar, los medios de comunicación, por ejemplo, algunas noticias que han salido en los últimos meses, esta noticia del estudio aquel de Serialini, me parece que se llama, el Golfo francés este, que resulta que dice que los transgénicos, el maíz transgénico produce cáncer, y salían unas fotos de los ratones con las ratonas, no sé si eran hembras o qué, con unos tumores que eran más grandes que el propio ratón, y luego se ha demostrado, porque se ha demostrado que por estudios independientes de que los experimentos no hay por dónde cogerlos. Esta mañana alguien me comentaba, me preguntaba, habría que enseñar, en vez de conocimiento, había que transmitir método científico. Yo contestaba que eso es difícil. Si aplicamos el método científico, a nadie le timarían porque dudaríamos. Eso es lo primero que tiene que hacer un científico. Pero volviendo al caso este de Serialini, el trabajo de la publicación tuvo mucho impacto en todos los medios de comunicación. Cuando se ha desmentido, resulta que los medios de comunicación no hacen caso de esto. Aún seguimos viendo por ahí fotos de gente que lleva, pues eso, las pulseritas estas de los colorillos, los power balance y tal. Y luego, en cambio, no se ha dado pie que ha habido sentencias judiciales, no se ha dado discusión a que hay sentencias judiciales. Hace unos meses a mí me entrevistaron para hablar del bisfenol A en relación con un informe de la OMS, teóricamente de la OMS, en el que se decía que estamos rodeados pues, de 800 sustancias químicas. En principio, los titulares eran 800 químicos, amenazan nuestra salud. Luego, afortunadamente, un medio de comunicación solamente dedicado a la ciencia como materia lo corrigió porque hubo presión popular y lo corrigieron rápidamente. A mí me entrevistan sobre ese informe. Y, bueno, me pillaron, pues, prácticamente aquí te pillo, aquí te mato, y yo entonces hablé del bisfenol A, que yo reconozco que ese compuesto químico no es bueno para la salud, es un disruptor endocrino y tal. Pero yo luego hablé de esto con largo y tendido en el programa Hombros de Gigante. Entonces, yo me leí el informe de arriba abajo. Primero, no es un informe de la OMS, es la opinión de un grupo de expertos que muchas veces, a uno, yo digo, muchas veces hay muchos expertos que yo les llamo experto mago de Oz. Si os acordáis de la película El Mago de Oz, a no sé, al que no tiene cerebro le ponen una medalla y dice, o le dan un diploma y dice, tú eres el tío más listo del mundo. Pues tú antes mencionabas a alguien que fue director de no sé qué, un centro importante, no sé si decías el CERN o no sé qué, que parecía que con esa titulación pues ya podía permitirse dar cualquier opinión. Habría que ver el currículum de esta persona. Lo mismo estuvo un mes ahí, o a lo mejor ni estuvo, pero lo pone ahí porque pasó por allí. Eso, esa situación también se da, es decir, ese experto, entre comillas, que nos da esa opinión. Bueno, pues volviendo a esto de los 800 sustancias químicas que peligran nuestra salud, claro, yo cuando me lo leí veo que el bisfenol A, al que tanto bombo se le dio en todos los medios, aparece citado, mencionado una vez en todo el informe, una vez. Es decir, tanto rollo, es que los periodistas hicieron lo fácil, cogerse una nota de prensa, copia y pega, traducen a lo mejor, traducen bien, pues vale, y lo pegan. Pero luego la verdad es que cuando uno lee ese estudio, uno se da cuenta de que no aporta nada nuevo, no aporta nada nuevo.
y luego eso a nadie le viene a preguntar, bueno, ¿y este estudio qué aporta? Pues yo, ahí está mi grabación en A Hombros de Gigantes, donde explico exactamente lo que aporta ese estudio. Y no aporta nada, no hay ninguna. No digo yo que ese estudio no se tengan que hacer, porque hay que mantener una vigilancia constante sobre todo lo que nos pueda afectar a nuestra salud. Pero también nos afecta a nuestra salud estas terapias tontas de la energía cuántica y tonterías de estas. Esas sí son muy peligrosas. O pensar que porque te vas a tomar una hierbita en un herbolario, porque resulta que tu vecino ha dicho que le va bien, pues a ti también te va bien, y luego resulta que es una planta que produce, porque la han segado en cierta época, y a lo mejor produce estricnina. Bueno, pues es una tarea muy difícil, es muy difícil parar esto. Bueno, último, porque si no, no acabamos, ¿eh? Un parell de coses, una era sobre el que has comentat de quan cal plantar o recollir i això. Demà un conferenciant, Daniel Climent, és un tema que li apassiona. Com a cultura popular. El que comentava Jesús Navarro és per què no fem investigació en això? Pues perquè el temps d'un investigador, si li diuen que t'estàs dedicant a fer això, entonces m'estàs enganyant. Jo no tinc temps per dedicar-me, si fos agricultor o de la branca de coses del camp, pot ser, però si si feres aquest tipus d'investigació dirien que està fent aquesta gent, està fent coses, perdent el temps. O sigui, són aquests tipus d'investigació que dius, si la faig, puc concloure alguna cosa, pot ser sí, però ningú no va a justificar que jo estigui invertint el meu temps en aquest tipus de coses tan esotèriques o curioses. Forma part de les tradicions i no se desmentix perquè ningú invertir el temps o perd el temps investigant en això. Esa era una de les coses, però demà Daniel Climent, no sé de lo que parlarà, però Daniel Climent és un apassionat d'aquest tipus de costums populars que se coneix com a etnobotànica. Aquestes tradicions que estan del camp de la botànica en la cultura popular. Jo tinc una xerrada que es diu etnofísica, que també hi ha tradicions de la física en la cultura popular. I l'altra pregunta, comentari que volia dir-li a Jesús Navarro és que jo t'agraeix que t'hagis llegit el llibre de Capra i l'hagi resumit, perquè m'has estalviat, m'has evitat a mi aquesta feina, perquè sempre tota la gent parlava del llibre, i jo sabia de què anava, però no, passar pel calvari que tu has passat, no, i te l'agraïs. I el resum ja ho veus que eren tres transparències o quatre. I volia preguntar-te un altre llibre que també va estar, no, igual no el saps, igual algú el sap, el tema de la ment i les connexions quàntiques, el llibre de Roger Penrose, que va posar-se de moda, que serà un totxo així, clar, jo vaig veure si digui, això no m'ho he dit, segur, la ment nova de l'emperador, sí, que va tindre també tota la gent, era com anar en el llibre de la història del temps de Hawkins, qui no portava llibres sota el braç, no vaig comprar, entonces, el llibre jo ja me sobtava tan gros per enrotllar-se, entonces no sé si algú té coneixement d'aquest llibre, la ment nova de l'emperador, que feia una descripció de la màquina del cervell, el pensament, la ment, mitjançant relacions quàntiques. Jo pensé, i Penrose és un científic en actiu, no ha arribat al nivell de Brian Josephson, que sí que se reconeix que se diu que està pertorbat mentalment, és el que se diu en la comunitat científica. N'hi ha gent que se dedica a especular i té el verb fàcil i comença a escriure i a veure qui ho para. No, especular, i per a mi, jo ja dic, s'ha de tenir una mentalitat oberta i tot val. És a dir, si algú se l'acudeix pensar, és que el pensament són connexions quàntiques, molt bé, continua, però n'hi ha una manera de fer les coses i de tractar de verificar tot el que estàs dient. Si tot es queda en un bla, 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 doncs apaga i va, no, això no té interès. Sí, sí.